Si em permeteu, i si l'Andrea ens deixa, que no sé on és, podem començar? Estem connectats, encara no? Podem començar? Bé, avui, de fet, iniciem en part el que serà la manera de treballar a partir del setembre. Si no s'enreda més les coses, com sabreu, a partir del setembre tindrem aquest model híbrid, rotatori i sincrònic, en el que la meitat de la classe estarà i l'altra meitat estarà. Avui tenim una part del claustre aquí i una part que ens seguiu. L'Andrea, que és la jefa, m'ha donat 2 minuts. És impossible, eh? És impossible. És impossible, però bé, jo sóc molt obedient, eh? I el Josep Lluís en té 3. I ja parlaré el dia del claustre, ja faré una avaluació a fons del dia, però sí que us vull enviar un missatge, que és un missatge d'agraïment a tot el claustre. Hem estat a l'alçada del desafiament. Honestament, us ho vull dir, i us ho dic de debò, hem estat a l'alçada del desafiament. I em sento molt orgullós de tots els professors de la facultat. I bé, avui veurem best practices, veurem models, podem veure si podem millorar alguna cosa, però repeteixo, estic molt orgullós de la feina que heu fet tots. Josep Lluís. Moltes gràcies. Acabeu de robar-me 20 segons aplaudint, però bé, gràcies. La importància de la formació amb la nostra feina és òbvia i és una preocupació que hauríem de tenir sempre, però encara més amb el context d'incertesa màxima que ens està tocant viure. I la sessió que presentem avui aspira a ser un complement dels cursos que prèviament ha anat impartint en Jorge Coder, que aquí també vull agrair la seva intervenció. Potser aquells cursos eren més tècnics o aplicats, més instrumentals, i la continuació d'avui té a veure amb bones pràctiques que s'han dut a terme per part de companys nostres durant el confinament. No es tracta de voler-los aplicar posteriorment fil per randa a cadascuna de les nostres àrees, perquè senzillament en moltes ocasions no serà possible, i a més aquestes bones pràctiques venen... Bé, deia que aquestes bones pràctiques venen d'un context... No em desagrada, eh? Jo com a usuari del Sonar durant molts anys em sento bastant còmode amb aquest format. Bé, seguiré. Deia, venen d'un context que tant de bo no es repeteixi, que és el del confinament absolut i salvatge. Per tant, posarem sobre la taula experiències que els han funcionat als nostres companys, que potser us permeten, a partir del que ha explicat prèviament en Jorge Coder, anar-ho adaptant a les vostres respectives assignatures, seminaris, etcètera, etcètera. I ho farem amb un format una mica maratonià en què aniran passant per la taula profes que intervindran uns 5 minuts. La finalitat de la sessió no és obrir un debat, un diàleg, perquè no tenim temps i perquè considerem que és més profitós que aquesta conversa es porti a terme en la distància curta, la que propicien reunions de més petit format amb coordinadors, amb directores o directors d'àrees, etcètera, etcètera. Després d'aquest seguit de bones pràctiques en què hi ha representants de totes les àrees i graus de la casa, hi haurà una ponència una mica més extensa, però tampoc gaire, d'un periodista i professor xilè que té una experiència notable en aquesta disciplina, com us explicarà ell mateix,
perquè l'esclat social que va haver-hi al seu país els va obligar a fer ja classe virtual i per acabar-ho d'adobar a ell el va agafar a fora del país, en concret a Frankfurt, i ha construït un relat bastant interessant o molt interessant que considerem que pot ser un bon colofó d'aquesta sessió. No m'estenc més. El primer a intervenir és el doctor Carlos Ruiz. Ell necessita una mica més de temps perquè reproduirà un vídeo que té molt a veure amb el que ens explicarà a continuació, i la mecànica serà molt senzilla. Tal com acabi cada ponent, tornarà al seu lloc, jo cridaré la següent persona i així successivament. No m'estenc més, només us recordo que això no té una utilitat per si mateixa, com deia, això d'obrir un procés de debat i discussió de més llarg recorregut amb coordinadors, directors, etc. I per descomptat l'equip directiu estem pel que necessiteu i quan necessiteu. Gràcies de nou per l'assistència i la participació, i Carlos, quan vulguis. Gràcies. Gràcies, i com diu la professora Georgia, benvinguts a Black Mirror. Quan representem l'altre en l'espai mediàtic, respectem la seva dignitat i els seus drets fonamentals, tenint en compte que hem de tenir en compte una ètica de la representació que inclogui, com demana Roger Silverstone, hospitalitat mediàtica. És a dir, escoltem a l'altre, hem entès el seu món. Aquest resum traça l'objectiu del treball final de l'assignatura d'ètica de la comunicació, en la que els estudiants han d'elaborar en grup un vídeo de 15 minuts en què han de representar un altre i han de demostrar si han tingut en compte tot l'anterior. Jo destacaré tres característiques del treball que em semblen interessants. La primera és el seguiment rigorós del procés d'elaboració. Això implica que tots els grups han de passar obligatòriament per dues tutories que formen part de l'avaluació. I les tutories són molt eficaces per seguir aquest procés de creació i per evitar el descarrilament dels projectes. Normalment, una fa l'inici quan tenen designat qui serà aquest altre del seu treball. Llavors serveix per orientar, per proporcionar recursos bibliogràfics, cinematogràfics, perquè entenguin aquest món de l'altre. I la segona tutoria normalment es produeix gairebé al final del procés. La tutoria també serveix per un problema que a mi em preocupa molt com a professor, que és l'equitat. L'equitat en un treball en grup, és a dir, donar-li a cada estudiant el que li correspon, no? en nota. I el seguiment per tutories contribueix a això, més un altre element que utilitzo i que em sembla molt interessant, que és la coavaluació. Us explico ràpidament. Imagineu-vos que un grup té un 8 de nota i el grup està format per 4 estudiants. Multiplico els punts. Per tant, aquest grup disposarà de 32 punts i li dono la possibilitat de redistribuir la nota. Aquesta coevaluació no és vinculant, tot i que en el 90% dels casos ho ha estat. Només no accepto la coevaluació quan el grup intenta salvar el soldado Ryan i el soldado Ryan no s'ho mereix, no? Per tant, primer element, tutories i seguiment. Però això té un cost pel professor. Penseu que aquest segon semestre, amb els dos grups de periodisme, matí i tarda, he fet unes 40 hores de tutoria. El segon element important és que jo, des de l'inici, considerava que el treball havia de tenir una dimensió social. Què vol dir això? Treballem en col·laboració amb ONG i establim una simbiosi que em sembla interessant. Aquestes organitzacions es proporcionen el marc narratiu possible, orientatiu, i es proporcionen el protagonista, l'altre, del relat que han de fer els estudiants.
I nosaltres els proporcionem el vídeo que poden utilitzar, si els sembla interessant, per explicar les seves accions. De fet, aquest primer semestre vam engegar un mecanisme de treball final amb una organització que es diu ASTE, que és de jove voluntariat universitari que interacciona amb gent gran en residències. Ja teníem assignat a cada grup una persona gran, però evidentment el Covid va frustrar aquesta possibilitat. I el tercer element és el que jo anomeno la dimensió professional. Jo els explico als estudiants que hi ha dues maneres d'enfrontar un treball. La primera, des del punt de vista de l'actitud, no? La primera és quin rotllo de treball, hem de fer-lo i hem d'aprovar-lo, i una altra és, si ho faig bé, potser contribueix al meu currículum professional, potser esdevé una porta d'entrada al món professional. Bueno, com a resultat d'això, la representació de l'altra no només es fa amb imatges, sinó també amb paraules, i us mostro alguns dels resultats d'aquest treball final. En col·laboració amb aquesta organització que diu ASTE, hem publicat el curs passat un llibre, Retratos del Pasado, de converses entre estudiants i gent gran. Aquest el van fer l'Abraham Oriols, l'Enrica Venosa, David Recasens, Clàudia Pons. I fa tres dies ha sortit d'impremta, no el tinc físicament encara, però mostro la portada, el que correspon al curs passat, que està fet per la Ruth Fernández i el Jordi Albaigés, i que aviat estarà disponible físicament. Vull dir, hem fet també microteatre, hem fet moltes activitats, no? Perquè em sembla important, i jo crec que des d'una certa perspectiva el periodisme el podríem definir com una trobada constant amb els altres. Sí? El plantejament era fer-lo amb gent de la tercera edat, però va arribar el confinament i ràpidament vaig haver de reconduir aquest treball final. Primera decisió, no serà en grup, serà individual. Per què? Perquè em garantia una major autonomia. Era el moment de Black Mirror en què no sabia si la xarxa aguantaria, petaria, i per tant vaig considerar que disposar d'un telèfon mòbil ja possibilitava aquesta possibilitat. Una altra decisió va ser reduir el temps. No 15 minuts, sinó 5 minuts. Jo estic molt satisfet amb el resultat global. També és cert, i penso, perquè ho hem compartit en algunes converses, que si històricament parlaven de la primera promoció d'aquesta facultat com una promoció molt especial, sens dubte, aquesta promoció, la promoció Covid, ha deixat la seva empremta. No? Bé, i acabo. I acabo mostrant-vos un d'aquests treballs. Perquè la intenció ara és fer una mena de documental, ja trucaré a la porta del Carles Bria, amb una selecció dels millors treballs que han fet aquest curs. No? Una mena de reflexió col·lectiva, fent servir el títol de Sartre, de A porta tancada, que ha estat el confinament. Aquest vídeo que veureu per mi és el millor d'aquest curs, però és molt especial. Perquè Laura, en la primera tutoria, em va dir: Carles, jo estic patint un doble confinament i vull parlar d'això. Diu: què vol dir un doble confinament? Diu: sí, tinc una malaltia. I em vull parlar de la malaltia perquè considero que és bo per mi. No només em vull parlar de la malaltia, sinó que em vull que es mostri aquest vídeo públicament. Em va preocupar des d'aquest punt de vista, els professors d'ètica ho saben, garantir la seva autonomia en la presa de decisió. Feia una reflexió molt madura, però vaig considerar en aquesta ocasió que era imprescindible comptar com a professor amb un certificat de la seva terapeuta que efectivament certifiqués que fer aquesta reflexió audiovisual i mostrar-la era positiu pel seu tractament. I en quan vaig rebre la certificació, vaig autoritzar-la. Per tant, us deixo amb aquest vídeo que em sembla un vídeo dur, un vídeo profund, un vídeo valent. Andrea, quan vulguis. En tiempos de confinamiento busco el cielo más que nunca. Aquel azul que duerme al bicho cuando despierta. Aquella luz que rescabraja la oscuridad. Aquella ausencia de todo. A veces me empequeñezco. Miro por la ventana y planto cara a la anorexia. Me llamo Laura.
Laura, tengo 24 años y hace 4 que me diagnosticaron de anorexia. Esta enfermedad no es una broma, no es un capricho, no es un arrebato. Es un bicho que pica, que clava su aguijón y deja marca. La anorexia es una enfermedad mental que te engaña, que te dice que el problema es la comida, tu aspecto físico, pero no el dolor que llevas años arrastrando. Hoy he venido a hablaros del bicho, pero no de su rostro o de su forma de caminar, sino de cómo combatirlo. En tiempos de confinamiento, el bicho ataca. Es una buena oportunidad para él. Se aprovecha del miedo, se aprovecha de mis momentos de vulnerabilidad. Es listo. Pero yo tengo mis armas. Don't you know too much already? Al bicho no le gusta madrugar, así que aprovecho sus horas de sueño para empezar a cerrarle puertas. Una pequeña ayuda química para bajarle los humos. Tomar el café en la terraza es uno de los grandes placeres en confinamiento. Me ayuda a ordenar las ideas, a seguir con calma y el bicho aturdido. El estrés no es amigo. La agenda entre universidad y trabajo a veces se hace cuesta arriba. La exigencia, la perfección y el no poder salir cuando la mente lo pide puede agrietar la puerta y dejar que el bicho eche un vistazo. Pero es entonces cuando, a falta de una libertad, creo la mía propia. Es entonces cuando decido escribir. Escribir se convirtió en vocación, pero también en terapia. Escribo cuando algo duele, descoloca, cuando el bicho grita. Junto a la escritura nunca puede faltar un buen libro. Leer me saca de las paredes de casa y me lleva hasta la puerta de un desconocido o hasta la otra punta del mundo. Leer se convierte en parada obligatoria. Una buena novela, ensayo, poema suelen ser letales contra el bicho. Pero si quiero cansarlo, hacerle sudar, tengo el baile. Bailo hip hop desde los 14 años y en el confinamiento y las clases cerradas nada me impide poner la música, bailar y desafiar al bicho. Bailar, bailar y bailar. Ahora podemos salir algo más, pasear, correr. Me gusta el color de las flores, el vaivén de la hierba alta con el viento. Luego está el mar. Mi madre me dijo una vez que el sonido de las olas, el olor a sal, ayudan a limpiar, a saber escuchar lo importante. Y por importante están ellos, a los que recurro cuando llega una buena carcajada o una gran lágrima. A ellos voy cuando el bicho ataca y sangro. Ahora, unos curan a través de pantallas y otros todavía pueden darme un abrazo. Con ellos aprendí que la mejor manera para ayudarme era sonreír y cogerme de la mano. Aun tener mis herramientas, muchas veces caigo. El confinamiento es difícil y a veces llega la tormenta. Truena y el dolor se acumula, se desborda. Pienso sin límite, pero soy incapaz de distinguir palabra. Solo veo destrucción, autodestrucción. Y entonces suena su voz. Calma. Tranquila. Respira conmigo. Mi madre se acerca y sin sacarme de casa, me lleva bien lejos. Baja las revoluciones y el bicho vuelve a dormir. Y así avanza el confinamiento, con una lucha de por medio, una lucha que merece la pena, hoy y mañana también. Estimado bicho, te espero mirando el cielo. Moltíssimes gràcies i enhorabona per la feina. Ara és el torn del doctor Lluís Anyó. Quan vulguis, Lluís. Moltes gràcies. Bé, em perdonareu el canvi de registre després d'aquest vídeo tan personal, tan confessional,
Jo faré una exposició molt més tècnica, en realitat, que és fruit de la meva experiència molt inesperada, per dir-ho així, quan ens vam confinar i vam haver de fer les classes en línia i després l'examen. O sigui, dividiré l'exposició en aquests dos punts. En primer lloc parlaré molt ràpidament de les classes i després de com vaig plantejar l'examen, tot utilitzant, com indica el títol de l'exposició, a l'escala, els recursos que tenim a escala. El que faré és, això és un pantallasso d'una de les meves assignatures a escala, i us volia explicar una mica el procés que em va portar a les decisions que vaig prendre. En primer lloc, el que em preocupava, l'objectiu que tenia al plantejar les classes en línia, era sobretot que hi hagués molta claredat, és a dir, que l'estudiant, amb el que jo no tenia una relació, diguem, directa, presencial, no es sentís perdut en cap moment. És a dir, em preocupava molt que, per dir-ho així, les instruccions que jo li donés pel seguiment de les classes fossin molt clares i no hi hagués cap problema en aquest sentit. El que vaig fer aleshores és obrir un tema nou dintre en el punt on estàvem a l'assignatura, estàvem en el tema 2, això és l'entorn de l'escala, tema 2, estàvem en aquest tema de l'assignatura, això ja estava creat abans del confinament, era el desplegament del programa, com acostumem a fer, desplegar el programa a escala, i en aquest punt vaig crear un tema ja titulat Classes en línia, que era el tema que ens, diguem, on hi havia les instruccions de les diferents classes, que en una decisió que em va funcionar molt bé, per ser absolutament senzilla, vaig ordenar cronològicament, simplement. Crec que no explicaré res especialment original, sinó decisions en realitat molt, molt simples, com aquesta. Ordenar les classes de forma cronològica. Aquí tenim, per exemple, la primera del 18 de març, amb una lectura, diguem, associada a la classe, i una tasca també associada a aquesta. Si entrem en aquest punt, en aquesta tasca, el que trobem són les instruccions per aquest dia. Sempre hi havia una connexió en Meet, l'adreça de la connexió en Meet, que és sempre la mateixa, però sempre la posava, i després, evidentment, el tema que tractàvem en aquell moment, i després doncs, les indicacions, sobretot de la feina que havien de fer els estudiants, com fossin una lectura, en aquest cas, un visionat de Vertigo, la indicació de Filmin, és perquè en aquell moment els estudiants tenien disponibilitat per utilitzar Filmin i per tant vaig triar aquesta pel·lícula que ens venia a més molt bé, qui conegui la lectura ho sabrà, per treballar aquest tema. I una indicació de com s'havia de treballar. I després una indicació de la tasca que s'havia de fer en relació a aquest encàrrec. Un altre exemple d'un altre dia és aquest, segueix la mateixa estructura. Això em va bé perquè no hi hagi, diguem, possibilitats que l'estudiant es senti despistat, la connexió a Meet, que és la mateixa, una altra lectura, en aquest cas em perdonarà que l'elecció de la lectura, però em venia molt bé, ho dic perquè és meva, però em venia molt bé la lectura pel tema que estàvem treballant, i uns visionats també a Filmin, que en aquest cas, per no carregar d'una feina excessiva als estudiants, eren recomanacions però no eren obligatoris. Aquesta era una mica la dinàmica. Aquí he posat aquest altre exemple d'un altre dia per indicar en aquest cas, diguem, aquests clips que veiem aquí pel tema que ens ocupava en aquest moment, que era el del simulacre digital. Aquests clips provenen del YouTube, que el que vaig fer quan ja no teníem disponibilitat de Filmin és buscar els visionats que s'havien de fer, que complementen la meva explicació que feia via Meet a través del YouTube, i realment em vaig trobar forces. Vull dir, va anar també molt bé. Passo ràpidament, per no entretenir-me, al tema de l'examen. Ja he dit que l'objectiu de la claredat jo crec que el vaig assolir. De fet, els estudiants
sabien en tot moment en quin punt estàvem i el que havíem de fer. No vaig tenir mai la sensació, i crec que ells tampoc, d'estar, diguem, de no saber on estàvem en el desenvolupament de l'assignatura. I pel que fa a l'examen, em preocupava no la claredat en aquest cas, sinó evidentment el tema de la còpia. És a dir, aquí l'objectiu principal era evitar, en la mesura del possible, que els estudiants copiessin. Un examen en línia sabem que té més dificultats en aquest sentit, vull dir, més dificultats de controlar el tema d'evitar les còpies. I el que vaig fer, tot consultant les guies que teníem disponibles per preparar els exàmens, el que vaig fer és preparar un parell d'exàmens. Això és una altra assignatura de les que he donat aquest segon semestre. En aquest cas hi havia dues proves, una tipus test i l'altra és una pregunta escrita de desenvolupament, i les dues les vaig plantejar amb el recurs de la barreja de preguntes. Barreja de preguntes i preguntes aleatòries. És un recurs que tenim disponible a escala i que em va anar molt bé perquè el que fa aquest recurs és barrejar l'ordre de les preguntes, barrejar les opcions quan és tipus test dintre d'una pregunta i també si les preguntes que tenim disponibles són més de les que posarem a l'examen, com era el cas, no tots els estudiants respondran les mateixes preguntes. I a més ho faran en un ordre diferent i les opcions també seran diferents. Tot això, evidentment, entre altres coses, perquè ells no ho saben, no els vaig advertir que hi hauria aquest factor aleatori en la disposició de l'examen, els dificulta el tema, perquè a més marquem un temps limitat per fer l'examen i, òbviament, abans no s'han donat compte que tots els exàmens són iguals però diferents al mateix temps, s'ha esgotat el temps per fer-lo. Aquí tenim, això és l'enunciat de la prova tipus test, hi havia 12 preguntes dividides en 4 pàgines, això és la configuració, el que deia de barreja de preguntes i preguntes aleatòries que provenen del banc de preguntes que podem configurar en la mateixa escala. I el que em va semblar també interessant és que en la segona part de l'examen, que era la prova escrita de desenvolupament, semblaria que aquí la pregunta aleatòria no té sentit, però sí que la vaig fer servir. Això és el banc de preguntes d'aquesta part, diguem, escrita. Aquí el que feien els estudiants era un comentari en primer lloc d'un fotograma, d'un fragment, d'una sèrie que havien vist obligatòriament a la pel·lícula, i el que feien és, per una banda, comentar el fotograma i després en un link que apuntava al Drive un fragment d'aquesta mateixa sèrie. Les preguntes eren sempre la mateixa, hi havia dos, analitzar el fotograma i després analitzar el muntatge en el fragment, però tant el fotograma, aquí es pot veure, això és la pregunta 1, hi ha un fotograma, i a la pregunta 2 hi ha l'altre fotograma. En realitat els estudiants contestaven una única pregunta, però hi havia diverses combinacions, en total 4, de manera que es combinaven també de forma aleatòria. Crec que això em va possibilitar evitar més, diguem, el tema de les còpies en la prova en línia. En fi, no sé, és purament les experiències que jo vaig portar a terme, ja ho dic, tant en les classes en línia com en l'examen en línia, de les quals estic prou satisfet i crec que els estudiants també. Els estudiants a l'acabar el curs van valorar positivament el desenvolupament de l'assignatura. Crec que, per tant, espero que el que he explicat pugui ser-vos útil en algun sentit. Per mi ho ha estat. Crec que m'he ajustat al temps, ho he procurat. Moltes gràcies. Gràcies, Lluís, molt interessant. Seguim amb comunicació audiovisual.
Bon dia a tots. També gràcies per donar-me la possibilitat de compartir aquesta experiència. Jo crec que com el Lluís, en el meu cas, tampoc serà una cosa tan transcendent com la d'en Carles, sinó una cosa molt, bueno, basada, si voleu, en el sentit comú, en l'adaptació, no?, de la situació en la que ens vam trobar, una mica la pròpia dinàmica que portava a mi del curs, no? Per tant, de fet, volia fer una primera consideració prèvia. Jo crec que no és el mateix que ens trobem en un escenari d'haver d'anar online a meitat de semestre, amb la qual t'has d'adaptar, has d'adaptar el plantejament que ja havies fet, no?, i que portaves fet fins a la meitat a la nova realitat, que jo crec que és diferent de la situació que ens trobarem el curs que ve amb aquesta situació multimodal, i diferent també de si anéssim en un possible escenari de 100% online des de principi de semestre, no? Per tant, jo crec que és molt important que tinguem la capacitat, des del punt de vista de les eines pedagògiques, de poder-nos adaptar a cada situació, i en el meu cas és una mica el que vaig fer, no? I el que vull compartir amb vosaltres és la utilització de les exposicions orals a dintre una mica el que seria la dinàmica de les classes online, no? I en aquest cas, l'assignatura que dona el segon semestre quart d'audiovisuals, que és Tendències i crítica del cinema contemporani. Jo una mica em vaig plantejar com quatre objectius amb aquesta dinàmica. Primer de tot, justament això, és a dir, no fer un canvi radical respecte al que tenia previst, sinó l'encàrrec o la situació, la dinàmica d'avaluació i de les classes, en la mesura del possible, diguem-ne, que fos flexible, no?, i adaptar-la a la nova realitat, i fer-ho ràpid, perquè evidentment el temps que vam tenir de reacció va ser molt reduït. En segon lloc, un altre objectiu era fomentar la participació, és a dir, justament evitar unes classes que fossin massa monòtones o que amb el nou espai virtual doncs impossibilitava o no tenia molt sentit que ens passéssim una hora i mitja parlant nosaltres, no?, sinó que poguéssim dinamitzar els continguts de tal manera que la interacció i la participació dels estudiants fos també un element, diguem-ne, de qualitat, no? Per tant, vaig optar, com veureu, per un model mixt, que a partir d'un determinat moment totes les classes van ser mixtes, una part d'explicació meva, que després us explicaré una mica respecte al contingut com, i una part de participació, d'interacció dels estudiants a través de les seves exposicions, no? I l'últim element, que per mi també és molt important, és el concepte de compartir el coneixement. Perquè, com veureu, els estudiants, les seves exposicions no eren una exposició preparada per la classe, sinó una exposició que sortia del treball de curs que estaven fent sobre un autor del cinema contemporani, amb la qual cosa aprofitava que el treball que estaven fent no quedés només pel grup, sinó que compartien una part d'aquest treball a través de l'exposició. Aquests serien una mica els objectius. A nivell de dinàmica, com ho vaig plantejar, no? De fet, en el moment en què van començar el confinament, les dues parts de l'assignatura, que són crítica i tendències, la part de crítica pràcticament l'havíem acabat, estàvem just gairebé a meitat de semestre, amb el qual això em va facilitar que l'adaptació va ser per la part de tendències del cinema contemporani, que era la que començàvem pràcticament a meitat de març, no? I aquesta part, bàsicament, en el model, diguem-ne, presencial, ja la utilitzava habitualment de fer una part més transversal, no?, d'explicació de grans línies o de grans tendències del cinema contemporani, entenent el cinema contemporani i el cinema aproximadament dels últims 30 anys, des dels anys 90 cap a l'actualitat, i que els estudiants treballaven en paral·lel fent aquest treball de curs sobre un autor. Aquest treball de curs l'estaven fent ja des de l'inici de curs, eh? Per tant, quan van començar el confinament, ells ja portaven bastant avançat del treball, no? En la dinàmica normal de no confinament, aquestes exposicions les feien al final del curs. A les últimes sessions dedicàvem 4, 5, 6 sessions específiques a fer les exposicions orals del treball de curs de l'autor que havien fet, no? I la part, diguem-ne, contextual, no?, les tendències generals, jo les feia en classes prèvies a aquestes exposicions. El que vaig fer va ser canviar aquesta dinàmica i integrar les dues coses. És a dir, a partir del moment en què entrem en tendències, les tendències jo les agrupo des del punt de vista, diguem-ne, d'àrees geogràfiques, no? Cinema europeu occidental, cinema europeu de l'est, cinema nord-americà, cinema espanyol, cinema de la resta del món, cinema asiàtic, etc., no? Llavors, el que vaig fer va ser encapsular aquesta part transversal per sessions i ajustar els autors que ells treballaven a l'àmbit, diguem-ne, geogràfic que diguem-ne, fèiem en cada exposició, no? Perquè us feu una idea, alguns dels autors que han treballat tant matí com tarda, doncs, des de Michael Haneke, Ken Loach, Abbas Kiarostami, Bong Joon-ho, els germans Arden, els germans Coen, Almodóvar, Bong Kar-wai, Kieslowski, per dir alguns noms, no? Per exemple, al moment que jo parlava de cinema europeu, doncs, en la sessió en què jo feia, aproximadament el repartiment de la sessió eren uns 50 minuts d'exposició general meva, de donar aquestes línies globals de context, i després normalment fèiem una, dues exposicions, al matí el Veri Més Estudiants solíem fer dues per sessió i a la tarda
una o dues, depenent del dia, relacionades amb el context. És a dir, si jo parlava de cinema europeu, doncs l'exposició de la segona part era de què és l'opció de Ken Loach, no? I per tant lligava amb els continguts generals, amb el perfilar o aprofundir en aquell autor que diguem-ne que havien exposat, no? Per tant, sempre era intentar combinar aquesta part més global, aquesta part més contextual, amb l'estudi de casos que ja venia de la feina que ells estaven fent amb el treball de curs, no? L'exposició aproximadament doncs, tenien entre 15 i 20 minuts per fer la seva exposició. Ells van preparar presentacions a partir del treball escrit, és a dir, després jo el treball els he avaluat la part escrita i també l'exposició, les dues coses, no? Perquè ells m'han lliurat també el treball escrit, no? A nivell de dificultats que ens hem trobat, bàsicament dues. Una és, clar, les exposicions moltes vegades han donat lloc a comentaris o a debat, no? Que potser el format tancat de les sessions ens ha impedit potser, no? Hauríem necessitat més temps perquè el descobriment que ells han fet d'alguns autors o comentaris o preguntes que han volgut fer sobre els companys, doncs a vegades les hem hagut de tractar d'una manera molt ràpida, no? Per tant, és veritat que hi ha una limitació de temps que et dona menys flexibilitat que quan estàs a classe, no? Que dius, bueno, doncs si ens allarguem la propera sessió, no? Aquí estàs com més limitat. I després també per la part audiovisual, jo crec que és una cosa que no només m'ha afectat a mi, és el tema dels visionats, no? Normalment quan fèiem les exposicions, per exemple l'any passat, a l'assignatura, quan ells feien l'exposició classe del seu autor, preparaven 2, 3, 4 fragments de seqüències clau de pel·lícules d'aquell autor, no? Això, com sabeu, és complicat fer-ho a través del Meet i, de fet, és un debat que tenim a dintre el grau de cara a l'any que ve de quines solucions podem trobar, perquè per nosaltres és una part absolutament estratègica, no? del que és l'ensenyament d'audiovisuals, d'acompanyar el que dius amb exemplificació visual. És veritat que hi ha eines, és veritat que hi pot haver YouTube, altres eines, no? Però que al final estàs limitat al material que està penjat a YouTube. Igual tu vols passar un fragment que YouTube no hi és, no? I després també una mica la qüestió purament tecnològica de que l'streaming no et permet a vegades la qualitat que tindries a classe, no? Jo crec que és una cosa que hem de treballar, que hem de pensar. En el meu cas ho vam resoldre bastant també, com ha comentat el Lluís, a través de Filmin. Com sabeu, els estudiants van tenir un mes de Filmin, diguem-ne, tots els estudiants, i això ens va ser una eina, per, en el meu cas, fonamental, no? Perquè la major part dels autors que he citat o que ells treballaven, una gran majoria de les pel·lícules estan a Filmin, amb la qual podien, diguem-ne, buscar el suport per fer el treball, però també suggerir visionats, no? Suggerir pel·lícules als companys a través del material, diguem-ne, que hi havia a Filmin, no? Per tant, això, diguem-ne, que ens ha anat molt bé, no? Una mica com a conclusions de l'experiència, a veure, primer, des del punt de vista dels estudiants, jo crec que ha suposat una dinamització, no? Una motivació, i tots ho han valorat molt positivament, no? De que no és només que ells poden compartir el que han fet, sinó que poden també rebre, no? el que han fet els companys, i crec que des d'aquest punt de vista ha sigut... I la dinamització de la sessió, realment la sessió passava molt ràpid, no? Perquè hi havia l'explicació contextual, molts d'ells lligaven les exposicions amb el que jo havia explicat, per tant és una mica aquesta combinació, aquesta integració entre contingut general i contingut específic, no? Que sempre busquem, que no sigui una cosa com massa concreta, ni massa general, ni massa oberta, sinó una mica la combinació de les dues coses, no? I com a última conclusió, jo crec que ells han descobert molt bé el que és el concepte d'autoria. És a dir, això que diem els autors, sempre ho associaven, jo crec que abans potser de fer els treballs, a una autoria molt lligada a l'estil visual, no? I jo crec que ells han après que l'autoria va lligada a altres coses, va lligada a l'estil, però va lligada als referents, va lligada a qüestions culturals, humanístiques, de contingut profund, de temàtica, va lligada a les influències, va lligada al context històric concret d'un moment donat, va lligada a una visió del món. Per tant, darrere un cineasta, darrere un autor de cinema contemporani, hi ha alguna cosa més que un director, hi ha un autor, i la dimensió autoral traspassa la qüestió purament tecnològica. Jo crec que el treball els ha servit per veure això i per descobrir els autors dels que havien sentit a parlar, us faríeu creus de no sé, no? Autors que doncs, potser havien vist una o dues pel·lícules, però poder veure tota la filmografia d'un autor sencera, repassar l'autor de principi i final, ha estat 3 mesos implicant-se en un autor concret, els ha permès un nivell d'aprofundiment, jo crec, molt interessant que després han pogut compartir amb els companys. Per tant, bé, és un cas, jo crec, d'aplicació de les exposicions, que jo crec que és una cosa genèrica, i trobar-li l'encaix amb el contingut o amb la manera com cadascú utilitzem, que jo crec que pot ser útil també de cara al curs que ve. Gràcies. Gràcies. Fenomenal. Doncs ara el professor Joan Maria Claveguera. Ara passem al periodisme.
Bé, bon dia a tothom. M'han donat 5 minuts i intentaré respectar-los perquè sé que amb ràdio el temps és or i les caletes dels informatius se'n van en orris quan les peces s'allarguen i moltes informacions han d'anar a la brossa. Per tant, a veure, us explicaré l'experiència del seminari 6 de ràdio durant el confinament. El seminari és, juntament amb les pràctiques, almenys per mi, i crec pel grau de periodisme i comunicació corporativa, una de les joies de la corona d'aquesta facultat, si més no del nostre grau. El seminari i les pràctiques. I el seminari és eminentment pràctic. Per què ho tenim tan clar? Doncs perquè al seminari hi ha molta proximitat amb els alumnes i a més es fan moltes coses pràctiques, molts exercicis pràctics. Per tant, teníem claríssim, almenys jo ho tenia claríssim, que la Covid-19 no podia malmetre aquesta joia de la corona que és el seminari. Havíem de transmetre la sensació, la impressió als estudiants, als 13 estudiants del meu seminari, que allò funcionava i funcionava gairebé com podia funcionar aquí a la facultat, sense trepitjar l'estudi de ràdio. No? La crisi sanitària no podia esclafar aquesta joia de la corona. I crec realment que ho vam aconseguir, per molts motius. En primer lloc, perquè vam saber utilitzar molt bé, molt efectivament, les noves tecnologies, i en segon lloc, perquè vam saber mentalitzar-nos tots de que havíem de jugar un rol molt determinat en aquell seminari. No vam poder fer tots els exercicis previstos al programa del seminari, és veritat, no podíem sortir al carrer, no podíem anar a buscar informacions al carrer, no podíem fer cròniques des de l'exterior, però vam fer la immensa majoria dels exercicis pràctics que sí que tenia el programa d'aquell seminari. I els vam fer des de casa, minimitzant el distanciament que suposava haver-ho de fer des del confinament. Jo crec que les eines telemàtiques ens van aproximar i sobretot l'ordre amb el qual vam fer les coses. No? Jo crec que vaig saber inculcar als alumnes del seminari l'esperit que sempre jo crec que ha tingut aquest mitjà que és el radiofònic, no? Que sempre ha sabut adaptar-se als temps, a les noves tecnologies i als rivals, als altres mitjans rivals que sempre l'han amenaçat. No? Allò de que la televisió no va matar, en aquest cas, l'estrella de la ràdio. A veure, si les grans emissores van demostrar que podien fer ràdio malgrat aquest atzucac, si ho va demostrar RAC1, Catalunya Ràdio, la SER, la COPE, perquè ahir em comentava un investigador d'audiències que els primers 15 dies del confinament la ràdio va pujar espectacularment i després va baixar i es va estancar. Però els primers 15 dies la ràdio va tenir un augment espectacular. Per tant, la ràdio va demostrar que es va saber adaptar a les circumstàncies. I nosaltres, els alumnes del seminari, jo crec que ho vam aconseguir. Com ho vam aconseguir? Doncs teníem les eines oportunes. Què és el que vam fer nosaltres? Mitjançant el Google Meet, el correu electrònic i el Drive, vam saber fer consells de redacció per configurar les escaletes dels nostres treballs, sobretot d'aquest informatiu del qual avui en parlem. Teníem fonts d'informació. L'ACN va posar a l'abast de tots els estudiants del grau i de la facultat el fons documental i les notícies de l'Agència Catalana de Notícies, des de qual ordinador extern a la facultat, una eina fonamental per poder fer treballs. Teníem els diversos mitjans les informacions que ens oferien. Mitjançant el Final Cut i d'altres estris d'edició vam saber editar les peces. Teníem sintonies, teníem separadors, teníem milers de peces musicals que es poden trobar a la xarxa per utilitzar i per ordenar aquest informatiu. I finalment teníem una cosa que va ser molt valuosa per nosaltres, que és que el telèfon i el WhatsApp va servir també per tenir fonts d'informació i documents estrictament genuïns i exclusius nostres. La gent va saber fer entrevistes mitjançant WhatsApp i mitjançant telèfon amb personatges que triava i que van ser exclusius d'aquell informatiu nostre. Per tant, mitjançant una bona organització vam obtenir un bon resultat. Quin va ser aquest resultat? Doncs van ser uns informatius, dos informatius
de 20 minuts molt ben estructurats, amb continguts d'actualitat, compartits amb d'altres mitjans de comunicació, però també de contingut genuïnament dels 13 alumnes que formaven el seminari i que van haver de salvar situacions extremes. Dues famílies de les 13 que formen els 13 alumnes van tenir problemes del Covid molt de prop. Un dels alumnes va tenir el pare ingressat i se li va morir una tieta que convivia amb ells a casa. Una altra família, que els seus pares eren sanitaris, va tenir també problemes i els van salvar. Hi va haver una acció de proximitat per part del professor i els alumnes molt estreta, molt col·laborativa, que van permetre salvar aquestes situacions de crisi en determinats moments. I el resultat final jo crec que va ser ben maco. Andrea, podem veure un dels dos vídeos curtets que tenim? El govern espanyol ha validat prorrogar el confinament de la Conca d'Òdena durant dues setmanes més, Marc Figueres. Doncs sí, el confinament que haurà de ser parcial després que el govern espanyol denegui la proposta de prorrogar el confinament total que demanava la Generalitat de Catalunya. El director d'emergències de l'executiu espanyol, Fernando... Bé, aquesta és una mostra del que era l'informatiu, no? L'informatiu durava 20 minuts, no el podem pas escoltar aquí, però veiem que l'editor contacta amb un dels redactors, el veu a través del Google Meet i cadascú entra les seves informacions i llença les seves peces. Alguns ho van estructurar de manera que cada un dels redactors llançava la seva peça corresponent. D'altres ho van organitzar que hi havia una persona que es dedicava exclusivament a la producció de l'informatiu. Podem veure l'altra peça des d'un altre angle? Que va il·lusionar molt la reputació del govern de Pedro Sánchez. Moltes gràcies, Marc, per aquest repàs diari dels personatges del dia. Pel que fa a la resta de les notícies del dia, si volem estar informats, hem de saber que... Bé, si algú té interès en escoltar els informatius sencers, el poden trobar al blog del grau de periodisme. Van fer moltes altres coses, eh? No solament van fer informatius. Els estudiants van saber enregistrar magnífics reportatges, van fer entrevistes molt interessants, no? Recordo una de molt interessant amb el pare Pere i el fill Pere, els dos actors de teatre, i d'altres realment extraordinàries. Vam tenir l'oportunitat de tenir entre nosaltres el delegat de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals a Madrid i corresponsal a París, Josep Capella, el director exdirector de TV3 i director de RAC1, explicant-nos com la pandèmia afectava la producció dels seus informatius. Bé, l'experiència va ser realment extraordinària i crec que el resultat final va ser molt bo. Vam tenir l'habilitat de convertir una amenaça en una oportunitat i realment és una oportunitat que crec que de cara al futur es quedarà entre nosaltres. Aquesta va ser l'experiència. No sé si m'he passat dels 5 minuts, però he intentat ajustar-m'hi al màxim. Sí, però ha valgut la pena, no pateixis. Moltes gràcies. Il·lustratiu. Ara entrem en el grau en publicitat, relacions públiques i màrqueting i comença la doctora Georgia Mioto. Gràcies. Espera. Bon dia a tothom. Quan vaig començar a fer les classes online, la primera setmana m'he donat compte que no funcionaven. Com l'estava fent, no funcionaven. La presentació està en anglès perquè hi ha professors d'esgraus internacionals, però jo parlaré en català. I com no funcionava, estava una miqueta frustrada, perquè veia realment que la connexió que normalment tinc als alumnes no estava funcionant. Però al costat meu tenia el meu fill de P5, que feia 4 classes online al dia, i la professora aconseguia que totes les alumnes interactuàvem amb elles, i aquests alumnes tenien 6 anys. Aleshores jo algo malament lo estava fent. I el primer que hem pensat era que tenia que aplicar la primera llei del màrqueting. Keep it simple, stupid. Que era,
Simplifica les coses perquè com l'estàs fent, parles soles i les persones que estan a l'altre costat, les persones que estan a l'altre costat desconnecten completament i no estan engaged con el que estàs dient. I aleshores el primer que vaig fer va ser explicar-li molt bé que la motivació d'aquest curs no era aprendre l'estratègia d'ERP, sinó aplicar una estratègia d'ERP a un cas concret. I el cas concret l'elegien ells. Era aplicar el model estratègic de relacions públiques i no tant aprendre el model estratègic de relació pública. El fil conductor de tot el curs tenia que ser el projecte de grup, això és algo similar a lo que altres companys, Carles i Pac, han explicat. El projecte de grup tenia que ser el fil conductor de tota l'assignatura i ells, tot el que aprenien, tenia que ser per fer aquesta campanya de relacions públiques, a més basada en una marca que tenia un propòsit. Això era important perquè em semblava frívol parlar de relacions públiques i marques en un moment tan difícil i aleshores he pensat, per què no marques amb propòsit? I durant el confinament moltes marques han sabut comentar i comunicar un propòsit molt important. Aleshores el projecte era el fil conductor. Jo sabia aleshores que l'objectiu era fer una campanya d'ERP, el projecte era el fil conductor i la manera per avaluar-lo tenia que ser step by step tot el que avançaven amb el projecte comú i el projecte de grup. Tenien dues classes per setmana, un grup sencer i un grup partit. Les classes del dimarts tenia que ser aleshores més sobre concepte d'estratègia d'ERP i el grup partit tenia que ser un'aplicació al projecte de grup de les càpsules de coneixement que s'anaven aprenent en les classes del dimarts. Dimarts, càpsula de coneixement i dijous, aplicació al projecte de grup de manera pràctica, en el seu projecte de grup. Aleshores vaig començar a fer la típica 15 minuts, 20 minuts de teoria i després parlàvem d'exemple, per exemple, stakeholder management i després exemples de com les marques gestionen la teoria de stakeholder. Fracàs. Els primers 20 minuts jo parlava sola i veia només càmeres tancades i després, quan començava a parlar d'exemples, sí, però al final tampoc funcionava molt. I aleshores vaig decidir donar-li la volta i fer com normalment feia quan feia classe abans en el MBA. Construïa casos, per exemple, en aquest cas ensenyava diverses notícies d'una crisi que havia tingut Cabify l'any passat amb tots els diferents stakeholders a Barcelona i li deia, aquesta és la crisi, aquesta és la solució que ells han trobat, qual és el mapa de stakeholder que podem dibuixar en aquest cas pràctic. I els alumnes anaven intervenint i jo anava construint un mapa de stakeholder en un PowerPoint improvisat, però anava construint segons el que ells comentaven. Els últims minuts de la classe feia un wrap-up de learning outputs, és a dir, tot el que havíem après en el cas pràctic que ells havien dit, jo feia 4 o 5 punts que eren learning outputs. Al principi del dimarts següent, el primer 5 minuts, 8 minuts, lo dedicava al wrap-up de learning points de la classe anterior. I aquí sempre havia un fil conductor. I no. El dijous eren grup partits i jo feia subgrups del grup partits. Ells, dos dies abans, sempre tenien que fer-me un partial delivery, és a dir, una entrega parcial nell'escala, della parte del progetto che feia referenza alla teoria che abbiamo fatto al dimarts. Come la teoria era tot passo a passo di come costruire una strategia di ERP, ells tenien che fermare l'entrega parziale. Vam fer tre entregas parziali. Io la corregia e ells tenien 12 minuti cada gruppo, stile speed dating, per conversare a me sobre l'entrega. Però io feia le domande, non tenien che repassare il PowerPoint un'altra vagata. No, se a me non quedava clar que a ells no li havia quedat clar un concepte, jo feia preguntes i ells en contestaven. I després tenien l'opció de modificar el seu projecte per la següent entrega parcial. I era com speed dating. Però clar, moltes vegades en aquest speed dating de 12 minuts a cada una dels grups no era suficient. Aleshores, al final,
de cada subgrup, jo proposava, si algú de vosaltres vol fer tutoria personalitzada, jo estic a disposició. I com ha dit el Carles, ja eren part de la família, perquè after hours realment jo no sé quantes hores de tutoria que he fet sobre aquesta assignatura i la de màrqueting, moltíssimes hores. I al final realment RP o màrqueting era lo menos, perquè la tutoria sobre el concepte del DAFO, mira, en internet hi ha molts vídeos fantàstics que expliquen què és un SWOT, no necessiten una professora per explicar-lo, però clar, molts estudiants tenien moltes coses en el seu cap, molta por del seu futur. Imaginar-vos que en aquesta assignatura en estudiant de periodisme i de publicitat de quart, listos per entrar en el món de treball, i per altre costat estudiants de Tailàndia, de Canadà, d'Estats Units, de Bèlgica, tot que han tingut que tornar a casa des de la seva experiència d'Erasmus, que només havia durat un mes. Totes aquestes tutories after class van ser molt importants per el coneixement de l'assignatura, però jo crec també per ells. I realment ho agraïen moltíssim. I eren part de la família, perquè a vegades, clar, passa el fill, passa el marit, però passa la mare seva també allí, i s'instauraven unes relacions diferents, però que ajudaven també a aprendre, perquè hi ha molts estudis que diuen que en un moment d'estrès és molt difícil aprendre. I aleshores jo crec que teníem el deber d'ajudar aquests estudiants de tindre menys estrès per aprendre millor. I finalment, com va dir el PAC, l'examen final va ser una presentació oral del seu projecte, en aquest cas la nota era individual, i ells tenien un encàrrec molt clar. Ells tenien que explicar, presentar una campanya d'estratègia d'RP basada en la marca amb propòsit, i jo era el seu director general. Tenia que vendre'm realment la campanya. Tenien 10 minuts cadascú, cada grup, no podien ser 11 o 12, i tenia que ser real, com si fossin realment una empresa, una consultoria d'RP i el director general de l'empresa. I va funcionar força bé. Jo m'he quedat super sorpresa de l'evolució dels alumnes, tant en aquesta assignatura com la del màrqueting, i va ser un moment molt bonic i difícil, però molt bonic. Gràcies. Moltes gràcies. Ara el doctor Marc Polo ens parlarà de el que ha titulat el repte de tenir un seminari de 80 alumnes. Exactament. Molt bon dia. Doncs, per què aquest títol? Doncs perquè encarar una assignatura amb 80 alumnes de classe sabeu el difícil que és. Estem acostumats a gestionar-ho d'una manera molt concreta i, afortunadament, ens vam confinar quan ja havíem portat un mes i poc de classe, ja coneixíem els individus, i això ens va permetre tenir una certa avantatge. Per què aquestes best practices? Pel què i pel com? El què? Doncs el que fem normalment a classe, modificat, adaptant-lo a les circumstàncies. Què és el que hem fet? No presento res, eh? No he portat cap vídeo, no he portat cap PowerPoint. Què és el que hem fet? Hem fet adaptar els tempos a la singularitat. Les presentacions habituals del professor a classe, les classes magistrals, totes aquestes coses que ja sabem, formen part del passat. Avui dia, 10, 15, 20 minuts màxim i poca cosa més. Normalment, les classes com les fèiem? Un primer tempo amb el que jo explicava els apunts que prèviament ells ja tenien, ells ja els tenien tot a escala, organitzat per temàtica i per dies gairebé, entrava i resolia dubtes principals. I a continuació, una tanda d'exercicis que podíem fer en grup, que podíem comentar, jo sempre en línia, important, i podem resoldre els dubtes allà mateix. I els exercicis que fèiem era, en base de cadascuna de les pastilles temàtiques que havíem tractat, es trobaven en la situació d'haver de resoldre. Eren exercicis ràpids, concrets, que podien durar 10-15 minuts, això vol dir que durant tota la sessió podíem arribar a resoldre 3-4 casos. Això és el que és el què. Però el més important és el com. El com és la tasca titànica de fer de tutor d'un grup de 80. Tutor.
de la classe, els primers 10 minuts, 20 minuts algun dia, era una teràpia de grup, on els hi preocupava tot, l'examen de no sé quina assignatura, les circumstàncies particulars de cadascun d'ells. Aquí el que més han valorat els alumnes, sobretot, és aquesta dedicació absoluta que els hi hem dedicat. Haver destinat hores, hores, matins, tardes, vespres, caps de setmana, a fer tutories individualitzades i en grup pels seus projectes personals. Estan encarant, estem parlant d'una assignatura de tercer, estan encarant un TFG l'any vinent, amb tots els dubtes que poden tenir a vida si por haver. Sobretot, el més important jo crec que ha estat el com, i és aquesta gestió, per això l'he titulat un seminari de 80 persones, perquè el que més han valorat els alumnes és la proximitat, estar permanentment amb ells. Les hores de dedicació, l'assignatura, com deia la doctora Mioto, la teoria la troben. Resoldre els dubtes ja no és tan fàcil. I resoldre els dubtes d'una forma directa mentre estàs a classe o en qualsevol moment és el que els alumnes més han valorat. La meva reflexió sobretot és siguem molt propers amb ells, que la pantalla no sigui una distància, que serveixi per apropar-nos amb ells més del que sigui possible, perquè és el que més agrairan. Ja no tant els coneixements que els hi podem transmetre. Ells no volen una lliçó magistral, ells volen un company de viatge que estigui amb ells. Volen un mestre, no volen un professor. Gràcies. Moltes gràcies, Marc. Un tema de discussió molt, molt interessant. Entrem ara en l'àrea de Global Communication Management. El primer intervenir és el doctor Jaume Suau. Gràcies, Jaume. Hola a tots, gràcies. Em van dir que ho fes en anglès, així que passarem a l'anglès i entrarem a poc i a veure com surt. So my first concern when I was trying to adapt in this kind of week that we had to adapt to the online class in my course of introduction to political science, it was to try to motivate the students to follow it and also trying to take into account the many difficulties that they were facing during COVID-19 and all this situation about confinement. So I started to do some kind of research about how to adapt the course, because my course of political science is first a course of political science in global communication management, so it's not one of the, perhaps, the topics that they are going to be more interested when the course starts. And secondly, has many different challenges, because normally it's a kind of lecture class. So to adapt it to the internet or this kind of online methodologies, I thought was going to be a bit hard. But then luckily, there exists also a lot of different literature, a lot of experiences of universities that are teaching online. So I thought that we don't need to reinvent the wheel or to do something extraordinary radical in order to make our courses into the online. And actually, when I started to look around of different experiences in the online teaching, most of them, they use asynchronic methodologies. So I thought that this was going to be very interesting to try to apply it to my course. And as I have seen in the previous professors that came here, actually, is what most of them have done, to apply more asynchronic ways of teaching rather than just this kind of video lecture. I tried to put myself in the head of my students and imagine that I was going to have a class from 8 a.m. to 2 p.m. In front of a screen with a professor just talking 6 hours per day, and that it's, of course, it's impossible to follow. We cannot ask our students to do something like that. It's too difficult. So actually, I took this as an opportunity, as a challenge, to try to do something that I simply wanted to do since kind of many years ago, which is to try to teach less lecture class and to try to do something a bit different, more engaging with the students, and try to involve them more in the daily life of the course, even trying to prepare it and so on. So what I'm going to present now is not anything radical, it's not anything really transformative, it's just a way to try to teach them in a kind of different way to be more involved with the course. And actually what I have decided to do, also as I think Georgia said, it was a process of learning, so I present here is the last result, but it was a kind of process with 1 week of thinking how to do it, and then is a methodology of practicing
Something works well, something works bad, so actually you need to readapt yourself. I started the course having a very different idea in my mind, and I had to be changing it. Thanks, something I will comment later, the feedback from the students was very important, but I will comment this later on in the five minutes I have. So actually what I have chosen, it's not to do every day a kind of lecture class, but to give the students the possibility, one in two or one in three classes, to give the students the possibility to actually to have time to read. Introduction to Political Science, it can be very interesting if you have time to read some of the interesting articles, academic articles, or even book chapters. So why not to give them this time to read, but also in a way that it's not just they read and then we go to class and they forget about it, but they have to read the articles and then try to make comments on a tool that works very well, although it's not very fancy, it's not very kind of radical, it's called Forum. Scala has a forum in which students can actually post and comment. It doesn't look very, very kind of radical, but it works very well, so I ask them, not for all the chapters, but not every day, but simply try to comment on it, comment the readings, not just for questions, but trying to, put examples also. If we were talking about political communication, to put me a link of a video that they think of a good campaign. If we talk about social movements, to put me examples about it. And then try to make the next lecture class, of course, basing on my notes and my PowerPoint and so on, but also based on their feedback, based on the examples that they have been providing me after reading the chapters, the articles, and so on. In this way, they feel involved in the class because they see that my class is based not just on my theories and my examples, but also on the different work that they have been doing during the last, during the last week. And this is a way to actually engage them or to help them to be more motivated, which was my main concern during confinement. It's also a way to ensure that they participate. In most of my lectures online, of course, I am the professor. I am the one who has to be explaining concepts and so on. But they had a very high level of participation, and I was very happy about it because it was very weird, the case I was talking more than 10 minutes. In this way, the students can comment examples that they have put or answer the questions that we have been doing, engage in a conversation, and I have to say it worked pretty well. Also, I have been doing each 3-4 weeks individual and group exercises, but the students told me that they really hate to do group exercises because they are kind of separated. It's something that works very well at class when we are here. I divide them in groups of 3-4 students, and then they have to write an article, debate it, and then present me some kind of answers. But they didn't really like it when we were in confinement because it makes group work much more difficult if they just have 1.5 hours. So this is some of the things I learned thanks to students' feedback. They prefer to work individually in this kind of course I was doing. And also I implemented a final assignment to study political communication of different governments during the crisis. So I took the chance of the crisis and then study how different governments were communicating about the different things that they were doing. And the students liked it because it was connected to what was going on and so on. Then I also did these kind of tutorials that other professors mentioned, although it took a huge amount of time, but I think all of us have been working much more hours than we were expected. But it was okay. The students really, really were very happy to see that you were investing time on them and so on. If we could make it online, it was very engaging. And this made the course much more participative, actually, than usual. It made the students that perhaps in a big class, they are not participating that much. Perhaps they are more shy, they are not participating in a big class. But then, thanks to the forum, they don't need to talk. So they can simply post their experiences. I had much more students participating during confinement than actually the 1.5 months I had of the kind of normal class. And the last couple of issues I wanted to comment is about information. In this way, my class was never the same. Each week was different. Perhaps, for Wednesday, they have space to read something, and then we have class on Thursday. The next week, we have a kind of group exercise and a lecture class on Thursday. Each week was different. It was a way to motivate the students also, because it's not every week exactly the same. But if you are doing something like that, it needs to be clear for the students what are they going to do, because otherwise they feel a bit confused. Then each Sunday I was sending them a kind of email saying, look, on Wednesday we are going to do this one, on Thursday we are going to do this other one. So they had all the information many days before starting class. In this way they feel that although classes are different,
always following a kind of different teaching methodology. They have all the information several days before. And lastly, but very important, feedback of the students. As other professors have said here, we were improvising. Just had like 1 week to actually think how to do it. Some things I applied didn't work as well as I expected. Other things that I started to apply worked much well than I thought. But it was thanks to students' feedback that I noticed the things that were working well and the things that were not working that much. So also class delegates, I asked them before starting that please provide me feedback each couple of weeks about how the class was going on. And in this way, together, we can improve it. But this just works, actually, if you have a good group of students. And I have to say that I was very happy because the first year the students of global communication were really good, made a very good job. It was very easy to teach them. They provided me very good feedback. I knew that if I was asking them a question, they were not trying to be tricky and try to, you know, fool me about the workload and so on. So we need to be happy about, I think, about how the students have reacted. Because if the course worked well, it's not just because of my work. It's mainly about their feedback. And that's it. Thanks for your attention. Gràcies, Jaume, molt útil. La següent participant és la professora Manuel Diel, que no farà la sessió presencial, sinó que la fa de manera remota. Ara comencem a veure la seva imatge a la pantalla. Good morning, everyone. Hola. No sé si me sent... can you hear me well? Can you all hear me? Yes. Me podeu, me senteu, me sentiu bé? Yes, yes. Intentaré en català. I'll continue in English. I guess I was going to share a presentation, but for some reason, I don't think I can. I'll try to see for one, give me 1 second as I'm on Zoom from my phone. Okay, it's not working. So I will just, I don't have, I mean, compared to the others, I don't have anything else I would say to add. I think I would echo a lot of what the other professors have said in adapting to the context of COVID, responding, engaging with the different students, responding to their request of engaging outside of classes. So, but just to be a bit more structured, what I had prepared is that, you know, usually when I start the class in a normal time, que aquest silenci no és intencionat. No, pel fil era oportú, però crec que el que hem fet és perdre la connexió. Podem fer una cosa, i és mentre recuperem el contacte amb ella, la tenim en espera i el que fem és avançar en el programa, passar al professor Javier Albarracín, així no us tenim esperant i com és igualment interessant el que ens explicarà ell, doncs... Llavors, en tot cas, si ella torna a aparèixer, paro jo o ja... No tornarà a aparèixer fins que tu ho acabis, per tant, de principi a fi, i gràcies per intervenir abans d'hora. Ja ho tenia preparat, no ve d'uns minutets. Hello? Sabotage! Hello? Sí. Segura? Sí, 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 i que la tinguin ella en espera, sí, sí. Vale. Som-hi. Vale. Ok, so I'm also going to shift into English. Let me frame my case because I was doing international relations and especially I was doing international trade. I was the professor of the block, of the core block. But COVID
hit it twice, this subject, because first, Professor Jean-Francois Huchet was supposed to be the professor doing the learning unit in that framework, but he was somehow responsible of coordinating the answer in France of the COVID. So all of a sudden, we didn't have the professor to the learning unit. So in a couple of days, I was told if I could do a learning unit in that case. And of course, I said yes. So that was the first time COVID hit the subject. But then also, we only had time to do one presential class, and then we had to shift it online. So that was the second hit on that. So we had to very quickly develop a methodology and a subject, in fact, because I couldn't do the same thing that the professor was expected to do before. So what I was talking with the students that I had them in the core block also is that, well, they are doing international relations and they are doing international trade, and they were absolutely not afraid, but they didn't know what to expect from the future of the global world and international trade. So I said, why not trying to do foresight based on their needs of knowing more what's happening in the future? So I decided to do a foresight exercise with them. So I decided to go for groups in which I asked them to do, to have to appoint one spokesperson that I was going to be my key contact for the following classes. As a learning unit, I didn't have class every week, so I could somehow span a bit their homeworks. And what I did also is to tell them to analyze each group what is called the new emerging economies, what I call the N11, the next 11. So we go beyond the BRICS, which is the much more known countries, and we wanted to analyze the future of these countries. So it was Bangladesh, Egypt, Indonesia, Korea, Mexico, Nigeria, Pakistan, Turkey, Philippines, Vietnam, Colombia, Saudi Arabia, and Emirates. So each group had to choose one of these markets, one of these countries. And what I did is I told them to use the PESTEL analysis. Okay, so I told them to do an analysis of the political factors shaping that country in the future, the economical aspects, the social aspects, the technological aspects, the environmental aspects, and the legal aspects that were going to shape each of these countries in 2030. They didn't want to know about the mature markets. They wanted, I asked them, and they were interested in the future. So the future is much more about the rest than about the West. So in that sense, what I tell them to do is, as I said, I didn't have them every week. So I was telling them to do one of these factors per time. First, they had to send me on Friday, the previous Friday, to the learning unit on Monday, the analysis of the first factor, political. And then they had to send me a PowerPoint in which I was going to analyze. That was, again, as many of you, more hours of dedication during the weekend, because I had to go through the political analysis, the economic analysis, social analysis in a weekend, because on Monday I had to feed them back. Okay, so what were the mistakes? What were the bibliography they had to look for, and so on. Also, what I was emphasizing, especially in today's context of the COVID, is that we cannot give for granted anymore the main trends and tendencies. We are living in a VUCA world, okay? We're living in a volatile, uncertain, complex, and ambiguity world. That's the framework in which they should be looking for small points here and there that will shape the outcome of Nigeria, of Mexico, of Colombia, and Saudi Arabia in 2030. So I was asking them to, I was also supplying them some methodology, some keywords, or some experiences that others have done. For instance, the United Nations Development Program, the UNDP, has done a manual on foresight, so trying to advance what's going to be the reality in the coming years. That's a methodology. Or the last one that the European Commission has used to do the forecast, foresight of how the world is going to be in 2030 and how the European Union fits in that new reality 2030. So I was telling them to do an analysis based on the PESTEL methodology. At the same time, I was supplying them some methodologies, some key concepts based on United Nations and the European Commission analysis. So in each class, what I was doing is, in each of the factors they were analyzing, I was telling them what was wrong or where they should go deeper or whatever. That was for the 13 groups for each country we were analyzing. And then we were opening a debate because, of course, we are talking about an extremely diverse reality from Nigeria to the Emirates. So in that sense, they were themselves fitting in the group. They were themselves fitting with new subjects that were relevant for a country that were not relevant or they were not taking into consideration for another country. So all together, we were building
values, we were building subjects that were relevant, more subjective, more sort of perception of the authority in each of these countries. So new variables that should be then analyzing for the next session. So we were all together enriching the vision, the foresight that everybody was doing in their country of analysis. The end of the project, as I said, they were giving me a factor of the PESTEL analysis in each of the previous Fridays. And the idea is that in the very last session, they should supply me all assembled, all added, the last presentation of how your country of analysis is going to look like, most likely, in 2030. But taking into consideration the concept that is called the black swans, is things that happen other than the radar, things that are not expected, so expected, then unexpected, and then include them in the 2030 analysis. For instance, COVID, but there were many other things, like environmental issues, like migration in the case of Mexico. So I told them to first present me the analysis of how you perceive that this country will look like in 2030, but at the same time, and that's something I told them before the last class, so they didn't know that, you should send me also what you perceive are the black swans, the unexpected factors that might be shaping that country, things that today are not relevant, that haven't been obvious, that are not in the radar, but that you think, you together as a group, you think that might be having a real impact in that country in 10 years. So analyze the unexpected things. So try to find, to dig information, to find trends beyond the obvious COVID-19. So try to find these black swans that will be eventually redefining your country in 2030. And then out of all that information, you should tell me, out of all those variables, which are the five ones that you think will be more relevant in your country of analysis, and put a percentage. Some people were saying demographic growth, environmental issues, economic issues, and put a percentage. Altogether should add 100%. So we were able to, comparing in the last session, analyze what these teams were perceiving as more critical for 2030 in Nigeria, in Colombia, in Indonesia, and they were sharing, in that sense, perception of this global world, and if the threats and the main factors redefining those countries in 2030 are the same. And there was a deep debate there, because what they saw, we all know it already, but it's based on facts, and especially, as I said, black swans, what they saw is that it's going to be an extremely diverse world. There is going to be different issues that will be affecting the perceptions of the impact and the affection on these 13 emerging economies is going to be in 2030. So in that sense, what we had is at the same time debate, theory, projection that they were really, at least that was the feedback I was receiving, really enjoying, because they were analyzing a country they were keen of and how that country might be looking in 10 years. And finally, we were able to sum up some common grounds of how the world in extremely different regions would be looking like in 2030, and how these different countries, as I said, from Nigeria to Turkey, would have an impact in regional or international trade and relations. So that was it. Thank you very much. Moltes gràcies. A veure si ara tenim més sort amb en Manuel. Hello, everyone. Hola. Let's try it again. Second chance. Can you all hear me? Yes. Okay. So I would say the first lesson is that Google Meet works better than Zoom. it happens a lot on other assignments that I have. Anyway, so sorry for this technical issue, but I guess it is part of being online. And although I have to say that during the online university, Google Meet was really working well with all the students, and I never had any issue similar to this one. So Andrea is chairing the presentation I put together, because as I couldn't work Zoom on my computer for some reason, so I could not share it on my phone. So I'll quickly go, because I've taken already enough time. So what I realized when, so I teach GCM Introduction to Law,
And also I did human rights, not human rights, but the learning unit on geopolitics of international relations on the second year, at this, on the second semester, as well as other master level classes. What I usually do is my classes are, I would say, really focused on questions, learn, you know, teaching them how to develop their critical thinking, their ability to develop well-articulated arguments. They're not there to become lawyers, so I've adapted the introduction to law to the context of global communication, business. What do they need to understand in order to work within that scope, as well as understand legal frameworks, how the law and society evolve, and how they're linked. But the idea is really developing their critical thinking. So the whole class usually, in normal times, I come in with a lot of questions. People, the students are used to having me, you know, question them from the beginning. We recap at the beginning of each class where I ask them questions about the previous class. I find it's easier for them to learn the material. They ask questions like that on things they haven't understood. And it keeps the class going, basically, on making sure that everything, you know, that they are participating. What of course I had to realize is that, you know, I kept the questions, I kept the recap. I usually use real life case studies, used either based on my other jobs in the field with working with the UN and private businesses. I use latest news articles related to the course topic of that day. We have plenty of examples, especially with the Trump administration and laws and things like that. So we talked a lot about that, and we use these articles in class on a daily, every time we have a session together. We also use role play exercises, so where I give them a role, like for example, I put them as a business manager of a specific unit within their department, and then they have to basically develop their thinking or their approach of how they would deal with a certain crisis, or how would they approach a certain issue related to human rights violations, or how would they go about engaging with other stakeholders from a business standpoint, of course, taking the course material of law into account. And then one thing that I usually use is peer review and constructive feedback. So especially on work group exercise, I ask them to actually criticize their peers, but in a constructive way. It teaches them what we have to do in our work in the future. It's not, they will no longer be students giving, you know, a grade on an exam. They will have to learn how to receive sometimes negative feedback from their peers. So I think it's useful to have them to learn that from an early, as early as possible. So this is what we do during normal times. Of course, during COVID, then I realized I needed to adapt on certain things. Like Georgia said, you know, at the beginning, I organized no more class with the full class, and I realized that it was not going to be useful, and it was not going to be conducive to the type of class that you know, this question engagement, making sure that they have time to raise questions. And of course, it was new for them, so as it was new for us. So I needed to adapt. So what I like Jeremy said, I did a bit of research. I used the methodology that I use in developing training programs, again, on my other type of work, where I had given training online as well. And so I used some of these practices. So I kept the checking and question process. The students like that because they gave me feedback that it actually give them the opportunity to really clarify things. And also they understand what are the key messages, what are the key concepts that they need to understand in order to advance in the class.
We kept the case studies, we kept the real life examples, we kept the articles and discussing the key messages. So for example, with the articles, what I would do is that I would send them an article, everything would be sent earlier on, but I would send them an article and then I would give them some time and then we regroup during the sessions and then we would discuss what are the key messages. I've also asked them to send me the extract on emails, and then I would individually comment on each of them, which takes much longer, but it it helps them develop their critical thinking, the way to actually present their argument during an essay or during a test. And I told them that was actually the way to develop how they would basically improve on their final test and their midterm exams, because some of the open-ended questions need to be developed and not just copied and pasted from the internet or the material that is sent. One thing that I realized after the first class is that, so this online class with 36, 38 students would not be working. So what I did is that I developed videos prior to the class on the course, on the material itself, using Zoom. In that case, it worked quite well. And using Zoom, and then what I would do is I would put, so with the Zoom, it enables you to put the video, the PowerPoint presentation, as well as your face. So they see me, I was just basically, they felt that it was better than just having the audio. I tried with just the audio for first class, and then I redid it again with the video because they felt that seeing me enabled them to engage better. So I did that. I also, during the, so each video was between 30 minutes and 45 minutes. I posted them on Scala, not on Scala, but on the Google Drive of the university a few days before, so they had time to review the video. And what I organized for each class is that I broke or divided the class into groups of six or eight students for sessions of between 15 to 20 minutes. I also did longer sessions when needed, for example, where it was 45 minutes each when we had to discuss case studies and see how they would go about it with their approach. And the, so every session as was different. Like John said, every week was different. I was sent, I would send the information on Scala a few days before on what the session would be like, with the article, with the link to the video, with and then I would create a new Google Meet each week because I realized that a lot of students tend to always work together. And then what happens is that sometimes you have people that are more shy, not always as assertive. They don't necessarily raise questions. And so I basically shuffled the list of students and sent them in Google Meets that were different instead of just alphabetically. I also switched them around so people would not just be the first ones at 9:30. And then so it would, there was this an element of fairness. I also touched base with the students on a regular basis, like engaging, making sure that they were okay. With the students abroad, some of the students, as Georgia has mentioned, some were Erasmus, some were American students. So I organized, I took classes that were fitting the timing because some of them I'd actually joined at 3 o'clock in the morning from Boston when we had 9:30 classes. But what I did is that as I organized the 5 o'clock, so 5 p.m. Timing, so it was easier for them to join. So that was, of course, helpful for them. They could be more engaged if, because otherwise they felt that they were disconnected with the rest of the class. So definitely taking more time, also taking more time to prepare the classes. But at the end, I thought that breaking the classes into smaller groups enabled the participation, enabled them to feel more engaged. They had time to raise questions. I had time to ask them questions.
And then we also organized, so the case studies, I would give them way before the class, and then giving them the time to reflect on it. And then once we regrouped, we would be having time to discuss their approach. I think that's still very important to give them real case studies. These are all real based on my work with business and human rights. So I think they like that because it's really connected to reality, and yet it's still within the context of law. With the second year students on, for example, on geopolitics, considering that we were in a crisis and something that, you know, in international relations is we often either you become a diplomat or you become, you know, work for an embassy, but you can also study international relations and end up working for a communication or a stakeholder, a multi-stakeholder, or working for a business or a consulting company. And often we're asked to provide briefs on a specific crisis and how these crises can impact the business or discuss or how, for example, the community or your citizen in specific countries should react. So we did a whole class on how to develop a brief. And then the whole class was together. And then I gave them a brief, like a few case studies. They chose, I give one example here, but then I gave them in the PowerPoint, there's one case study on in the Spanish embassy in Chile and what would they do to advise their citizens and the companies that were operating in a case of the social unrest that was happening there. Some of them took Hong Kong, some of them took the other case. But what happened is that they actually worked, they had 20 minutes, they worked together, even as a group, despite the limitations of being in their individual houses. And then they basically, we regrouped and then criticized each other. They liked that very much. They didn't have an issue, although it was, you know, timed. And I did it on purpose because this is what would be happening in a real case situation where you are asked to develop a brief and brief either your shareholders or your business partners or your community if you're working for an embassy. So these are the different tools that I used. But of course, I would say, and things that echo the other professors, is the engagement with the students, making sure that we were available, responding to their questions online, organizing additional sessions if needed to clarify things, also being available to the foreign students that felt a bit disconnected, and keeping each session a bit different. So there is, you know, we break the routine, and then these videos, which I had no idea how to make on Zoom, they were well received by the students because it gave them time to actually go back whenever needed to the material and then ask me questions on that. So that's about it. Thank you. Thank you. It has been very interesting. See you soon. Ara passaríem a la segona part de la sessió. Aquesta última exposició ha estat potser una mica més llarga que les anteriors, però ja va bé, referint-se a un grau en desplegament, que és el més jove de la casa de moment, i en fi, com heu vist, la panoràmica ha estat suficientment àmplia i variada. Si no en diuen el contrari des del control, passaríem ara... No en diuen el contrari perquè no m'estan fent cas. Hola, sí. Que sempre... Sí, vale. Passaríem ara, dic, a la intervenció del ponent convidat. Com constava el programa que us van passar, es tracta d'en Patricio Contreras. El presentaré en castellà perquè ell es connecta des de Xile. És un periodista xileno i professor universitari en narratives digitales i periodisme emprendedor.
es creador de Sala de Herramientas, una plataforma de apoyo a profesores en cuarentena que consiste en un canal de tutoriales en YouTube y un mini boletín semanal con recursos, ideas y recomendaciones que, me permito apuntar, son muy útiles. No me extiendo más porque lo importante es lo que nos pueda contar Patricio, a quien aprovecho la ocasión para saludar y agradecerle muchísimo su intervención. Y en cuanto quieras, Patricio, la palabra es tuya. Gracias. Josep, muchas gracias. Buen día. ¿Me confirmas si se escucha bien mi micrófono? Perfectamente. Bueno, voy a compartir pantalla para mostrarles la presentación que tengo preparada. Les quiero agradecer la invitación. Siento que estas son oportunidades inéditas que ha despertado esta pandemia tan terrible, que ha transformado nuestras vidas de formas que probablemente aún no entendemos con total claridad. Les cuento lo que voy a hacer. Digamos, cuando conversé con Joseph, la idea era compartir los aprendizajes, las cosas que yo he estado leyendo, las cosas que he visto, las conversaciones que he tenido con otros profesores, para tratar de enfrentar este panorama que no tiene, digamos, perspectivas de acabar en el corto plazo ni en el mediano plazo. Es más, esta transición o adaptación que estamos haciendo a la educación virtual probablemente nos acompañe en nuestras vías profesionales en adelante. Y lo que yo he tratado de hacer desde marzo, que surgió por una inquietud más bien personal, es comprender, escuchar y tratar de conocer otras experiencias. Me interesaban mucho las presentaciones anteriores porque siento que atienden o se refieren a muchos de los aspectos que yo también he estado observando en estos meses. Entonces, lo que yo les quiero proponer es esta presentación que titulé De la emergencia a la adaptación, porque lo primero que siento que deberíamos tener como consenso es que en la primera mitad del 2020 nosotros no necesariamente hicimos educación virtual, lo que hicimos fue educación remota de emergencia. Es decir, que fue de un momento a otro pasar a impartir clases desde nuestros hogares sin necesariamente tener un plan o una adaptación apropiada. Lo que estamos pensando ahora para la segunda mitad del 2020 es precisamente pensar cómo hacer esa adaptación, y yo les quiero sugerir algunas ideas. Soy Patricio Contreras, como dijo Joseph, soy periodista chileno. Esta es mi cuenta en redes sociales y la dirección de mi boletín en una plataforma que se llama Substack, que también utilizo en algunos cursos en este semestre donde abordamos temas de elaboración de newsletters. Yo básicamente me he dedicado a la docencia desde el año 2011. Por trayectoria me he vinculado más a temas de narrativas digitales, de uso de herramientas digitales, y más recientemente esta nueva rama que se ha venido a llamar el periodismo emprendedor, que es como una evolución del periodismo empresa o la empresa informativa. El 2011, ese año que yo empecé a impartir clases, también cofundé una plataforma multimedia que se llama Ojo en Tinta, que es una plataforma para amantes de los libros, y es básicamente un proyecto periodístico de entrevistas que funciona en distintos niveles: sitio web, podcast, canal de YouTube. Y este año, en marzo, sin tener un gran plan detrás, sin habérmelo propuesto, lancé Sala de Herramientas. Yo ya tenía cierta experiencia creando tutoriales para YouTube, tutoriales que necesitaba usar en mis clases, explicaciones que tenía que reiterar una y otra vez y que quería, digamos, solucionar. Y había tenido una experiencia de creación de tutoriales desde el año 2015 o 2016, más o menos. Y este año me propuse empezar a compartir más tutoriales dada la contingencia. Y esa generación de recursos, de explicaciones, dio también vida a este newsletter semanal. Es un mini boletín, yo le digo, porque
no es un gran manifiesto o un mamotreto, sino que es más bien una recopilación de ideas, recursos, lecturas que yo voy encontrando en la semana y que comparto cada día viernes. Les dejo mi correo, bueno, Joseph también lo tiene, pero yo siempre estoy súper disponible para conversar. De hecho, hace 2 semanas en mi boletín hice como un llamado explícito. Si alguien quiere tener una llamada de 15 minutos para conversar de lo que sea que tenga relación con la docencia universitaria, estoy disponible. Ayer me escribió un profesor de Argentina y estamos ya gestionando una conversación, yo para entender qué está haciendo él y él para conocer también lo que estoy haciendo yo. Este era el estado de la situación en marzo de 2020. ¿Ya? El barco se nos estaba hundiendo, parecía que el mundo se estaba acabando y la orquesta seguía tocando. ¿Ya? Nosotros los profesores seguíamos tocando. En julio de 2020, la situación, si uno la toma con humor, parece que es una situación de evasión. He escuchado a muchos profesores decir que, no solo profesores, también estudiantes, que mentalmente nos sentimos agotados, ya que hay una, estamos exhaustos. Y si bien creo que eso es importante considerarlo, la idea de esta presentación es que esta no sea la respuesta cuando nos pregunten si estamos preparados mentalmente para otro semestre virtual. En esta presentación quiero abordar 4 tensiones que yo he logrado ir detectando a partir de estos prácticamente 5 meses en que la enfermedad del coronavirus nos ha impactado. La primera tensión es la transparencia versus la opacidad. La segunda es la asincronía versus la sincronía. Hay algunos de estos conceptos que vi que fueron mencionados en las presentaciones anteriores. La tercera tensión, la proporcionalidad versus la desmesura. Y la cuarta tensión, la autonomía versus el control. Para cada una de estas tensiones yo les voy a sugerir algunas ideas que siento que podrían ayudar a aliviar precisamente estas tensiones. Y son frutos de aprendizajes personales, aprendizajes colectivos, cosas que se han ido comunicando para que la comunidad educativa en general pueda ir adaptándose a esta situación. Entonces, comencemos con la primera tensión, la transparencia versus la opacidad. Yo cuando estaba preparando esta presentación, se me vinieron recuerdos a la cabeza, recuerdos de cuando estaba en el colegio. Y uno de esos recuerdos es que mis profesores del colegio prácticamente no cometían errores, ¿ya? Uno los veía como personas infalibles, y la reflexión que estuve haciendo es que esos espacios, los espacios de la sala de clase en el colegio, no eran, en mi caso, yo fui escolar en los años 90, esos espacios no eran tecnológicamente complejos. Ya teníamos mesas, sillas, un escritorio, una pizarra. En mi sala había una pizarra exactamente igual a esta, un poco más larga, pero eso era el nivel de complejidad espacial con la que se contaba. En las universidades la situación no era muy distinta. Pero la tecnología paulatinamente pude ver que se iba insertando en la sala de clase. Y eso empezó a generar ciertas tensiones, obviamente, porque la tecnología, como vamos a ver, nos puede jugar malas pasadas. El 2020 marca un momento bisagra en nuestras vidas como profesores, y dudo que alguien olvide lo que va a pasar. Obviamente la enfermedad es algo que nos afecta de manera personal, pero a nivel de docencia universitaria, de qué hacemos como profesores universitarios, es imposible que olvidemos lo que este año va a significar en nuestras trayectorias. Ahora nosotros estamos haciendo clases en múltiples interfaces, y estas interfaces son dinámicas. Algunas, como ustedes pueden ver en esa lista que hice, digamos, al ojo, cosas que se me vinieron a la cabeza que se han estado utilizando. Algunas de estas interfaces son específicamente para procesos de enseñanza y aprendizaje, lo que se llaman los Learning Management Systems. ¿Ya? Pero otras de estas aplicaciones no son hechas para un fin educativo, son hechas para otros fines. Son aplicaciones de mensajería, son aplicaciones para grabar video, para hacer transmisiones en vivo. Tienen otros propósitos. Y la educación también está funcionando en esos espacios. En las salas de clases analógicas, en nuestra vida pre-COVID, nuestra vida de clases presenciales,
la narrativa educativa podía ser más fluida y no tenía sobresalto, pero como les mencionaba antes, con la tecnología tenemos una certeza, siempre va a fallar, ¿ya? Y también siempre va a ser vulnerable, ¿ya? Vamos a tener que acostumbrarnos a eso, ¿ya? Estas ilustraciones que las vi el fin de semana es de una ilustradora chilena que compartió en Instagram, son problemas clásicos, ¿ya? Son cosas que probablemente no vamos a poder eludir, ¿ya? No se van a solucionar fácilmente, porque acá hay problemas de manejo de interfaz, por ejemplo, si está activado el micrófono, o acá hay problemas de ancho de banda, ¿ya? El internet, la conexión a internet no nos acompaña. Además, la tecnología tiene límite, nos permite hacer cosas, pero también nos impide hacer otras cosas, ¿ya? Y esto nos va a pasar a todos, nos va a seguir pasando y debemos asumir que así será. Lo importante, creo, es comunicarlo con los estudiantes. Yo en mi cuenta de Twitter he estado regularmente preguntando a otros profesores qué es lo que más les ha costado, qué es lo que más les ha gustado, qué les ha resultado de la educación remota de emergencia. Rodrigo Mayorga, que es profesor de colegio, profesor de historia, me dijo en mayo, no poder escrutar en las caras de los estudiantes. Es decir, hay un montón de señas sociales de comunicación no verbal que no estamos atendiendo. Y como les decía, esto deberíamos comunicarlo a nuestros estudiantes. Deberíamos informar a nuestros estudiantes que esto, para muchos de nosotros, hacer educación virtual es la primera vez, ¿ya? Nos estamos bautizando en este formato. Kyung-Mi Lee, que es profesora de la Universidad de Lancaster, entrega una sugerencia cómo decirlo, que básicamente es ser transparente. Esta es la primera vez que enseño en línea, llevo un mes haciendo esto. Necesito vuestra ayuda, necesito que ustedes me ayuden, yo haré todo lo posible, pero también necesito la retroalimentación de ustedes, que ese es un aspecto que va a ser bien recurrente en esta presentación. Un ejemplo de esa transparencia es mostrar la cara, ¿ya? Es aparecer, es estar presente. Hay evidencias que indican que si bien en clases virtuales, especialmente en los Massive Open Online Courses, los estudiantes tienden a considerar que el que aparezca el profesor los puede distraer del contenido, de la información que se está transmitiendo. El video, la presencia del instructor, del profesor, también aporta señales sociales, aporta gesto, énfasis, matices. Y esos matices son necesarios para una interacción educativa. Yo acá les muestro dos ejemplos que utilizo, que son mis presentaciones grabadas, un pequeño círculo donde aparezco yo, y los videos que comparto en el canal de WhatsApp que tengo con mis estudiantes. Estar ahí es lo contrario de un diseño tipo una talla calza para todos, one size fits all, ¿ya? Este diseño, el de estar ahí, es preocuparse por el otro y es también pensar que el otro se preocupa por ti. Yo en los últimos meses estuve leyendo sobre esto de la pedagogía del cuidado, y me hizo pensar en todo lo que ha pasado en estos meses, ¿ya? Todo lo que nos ha pasado como sociedad, como mundo, como país, como familias. En estos meses la suegra de mi prima murió por coronavirus. El abuelo de una de mis estudiantes, Antonia, murió por coronavirus. Y yo como profesor no soy inmune a esas pérdidas. No estoy desacoplado de esas pérdidas. No puedo serlo. No puedo ser inmune. Por eso yo les recomiendo, en esta primera atención, debemos reconocer que estamos aprendiendo, ¿ya? Y este va a ser un aprendizaje que nos va a tomar mucho tiempo. Debemos mostrarnos frente a la cámara, debemos estar ahí, aparecer. Y también les sugiero que no ocultemos nuestros problemas. No es necesario que entremos en detalles, que les revelemos nuestra vida privada a nuestros estudiantes, pero es importante que nuestros estudiantes sepan que somos seres humanos a los que les pasan cosas, que sentimos cosas, que no somos solamente, digamos, esta figura más bien rígida o una figura de autoridad o una figura jerárquica, sino que también somos seres humanos a los que nos suceden cosas. La segunda tensión, asincronía versus sincronía. Cuando empezó Internet, y esto es un fenómeno que obviamente se ha estudiado mucho, el Internet comercial a mediados de los 90
los periódicos digitales eran muy parecidos a los periódicos impresos, eran prácticamente lo mismo. Y acá tenemos una portada del New York Times del año 96, el sitio web, y básicamente es una réplica del papel, ¿ya? Las mismas secciones, incluso hay algo quizás más adaptado, pero tenemos un layout, una interfaz muy similar. Con la educación remota de emergencia pasó algo parecido. El primer impulso que tuvimos todos los profesores fue replicar la mayoría de las cosas que nos funcionaban en los entornos presenciales, ¿ya? Los modelos, los conceptos, los métodos. Hicimos ciertas adaptaciones por la tecnología, pero asumimos que las horas, los tiempos, los ritmos podían ser iguales en la clase virtual, y eso no fue así. Hay excepciones, obviamente, hay personas que ya tenían experiencia en educación virtual. Utilizo esta imagen del elefante en medio de la sala, porque esa es la impresión que le dejaba a muchos profesores hacer clases por videollamada, por Zoom o Google Meet, y que sus estudiantes no prendieran la cámara. Ahí apareció un primer problema, un primer gran malestar, ¿ya? Las videollamadas nos agotan. Se ha dicho mucho que esto es responsabilidad de Zoom, pero en verdad aplica a todas las aplicaciones de videollamada. En una videollamada nosotros no podemos distinguir la comunicación no verbal, que sí podemos distinguir en las clases presenciales. Y al no poder descifrar esos códigos, nos esmeramos, nos estamos agotando permanentemente. De partida, en una videollamada no estamos mirando directo a la cámara, sino que estamos mirando al cuadrado de distintas personas que están en nuestra pantalla. Y eso dificulta la conexión, y después de un tiempo nos termina por agotar. El segundo problema con el que nos topamos al pasar a esta educación remota de emergencia es que el momento de la educación virtual no necesariamente es el momento de la educación presencial. Y ya lo mencionaban en alguna de las charlas anteriores, ¿ya? Esta idea de lo asincrónico versus lo sincrónico, ¿ya? El de estar en contenido preproducido a hacer una sesión en vivo. Estos son nuevos conceptos que empiezan a aparecer, que no teníamos registrados, especialmente los que hacíamos solamente clases presenciales. Y esto obviamente nos exige pensar en la inmediatez de lo que hacemos, ¿ya? Y cómo pensamos los procesos de enseñanza y aprendizaje. Este diagrama del profesor Daniel Stanford de la Universidad de DePaul pone énfasis en que cualquier diseño, especialmente en contextos de emergencia, cualquier diseño de educación virtual tiene que empezar en el cuadrante verde y después moverse al cuadrante amarillo y después pasar al lado, digamos, de la inmediatez alta. ¿Ya? Y les dejo esta imagen, yo después les voy a compartir la presentación con todos estos recursos, pero esta imagen para mí fue muy ilustrativa de muchos recursos o muchas acciones que yo no tenía contempladas. La mayoría estuvimos quizás concentrados en esto, en el cuadrante rojo, en el en vivo, ¿ya? El replicar lo que estábamos haciendo. Pero Daniel Stanford recomienda empezar acá, en el cuadrante verde. La transformación que estamos viendo también nos exige pensar en las intersecciones de la educación con los usos cotidianos de la tecnología. Yo tengo estudiantes que usan más su teléfono que sus ordenadores para ver videos y presentaciones como estas que yo estoy haciendo. Y es más, para nadie es un misterio que antes de la pandemia los teléfonos ya eran parte integral del proceso de enseñanza y aprendizaje. Ya estaban presentes en las salas de clase, es más, eran un elemento distractivo, pero también potencialmente eran un elemento que podía ser integrado a esos procesos de enseñanza y aprendizaje. Por eso, mis sugerencias, las videollamadas nos agotan y tenemos que tener eso considerado al momento de hacerlas. Pensemos asincrónicamente, las clases en vivo son un desafío de agilidad, de dinamismo, y tenemos que pensarlas muy bien. Es distinto a lo que estábamos haciendo en clases presenciales. La inmediatez es un factor clave en la enseñanza asincrónica. No todo es en tiempo real o en el mismo momento en que uno quiere que sucedan las cosas. Y no olvidemos que los dispositivos móviles son extensiones de nuestras manos, ¿ya? Ahí es donde nuestros
estudiantes están accediendo al mundo, especialmente ahora que estamos entrando y saliendo de cuarentena que limitan nuestros movimientos. La tercera tensión, proporcionalidad versus desmesura. Me gusta esa palabra desmesura porque creo que reflejaba un poco lo que yo trataba de hacer en sala de clase. Acá Milagros Vigil, que es profesora de periodismo de Argentina, me contaba que ella le ha costado mucho transitar a la educación virtual porque ella en clases se movía mucho. A mí me pasaba lo mismo. Yo caminaba, yo trataba de abarcar la sala, conversaba, movía los brazos, hacía muchos gestos, hablaba hasta quedar sin voz prácticamente. Y ahí me faltaba entrenamiento para que eso no me sucediera. Pero en la educación virtual me he dado cuenta que toda esa energía que yo desplegaba en la sala de clase tiene que fluir hacia otros aspectos del proceso educativo. No puedo transmitir esa misma energía sentado en mi casa frente a la cámara del ordenador. Los cursos tienen que adaptarse al entorno, y eso no les estoy diciendo nada que ustedes ya no sepan. Pero también se tienen que adaptar a las interfaces y también se tienen que adaptar a los tiempos. La idea de la inmediatez. En esa adaptación vamos a perder cosas, ¿ya? Y vamos a ganar otras. Cosas que siento que se han ido perdiendo, al menos en mi caso. He hecho menos evaluaciones con calificación, he hecho menos clases en vivo, he estado menos en vivo con mis estudiantes. He requerido menos cosas de mis estudiantes, pero sí más constantemente. Yo he ganado, por ejemplo, una comunicación más instantánea a través de aplicaciones de mensajería. Este es el grupo de WhatsApp que tengo con algunos de mis estudiantes, donde les he pedido que compartan avances de sus trabajos a través de mensajes de voz. Pero también tengo comunicación uno a uno fuera de este espacio grupal. Entonces también hay mayor personalización. He ganado en eso. Parte del espíritu asincrónico es que uno entrega materiales anticipadamente, ¿ya? La profesora que presentó antes que yo hablaba de esta preparación de video. Y eso requiere tiempo, eso requiere un diseño. Hay que planificarlo, no es fácil hacerlo. Estos principios que les comparto son recomendaciones de Robert Talbert, que es profesor de la Grand Valley State University. Principios para diseño y adaptación de video en contexto educativo. Y esos principios prácticamente indican que uno mantenga los videos de manera simple. Este es un aspecto bien complejo, que sean cortos, y ya me voy a detener al respecto. Que sea real, que parezca más como una conversación que una persona que está desde la torre de marfil informando hacia abajo. Y que se mantenga bueno en términos técnicos, tanto en términos de audio como video. Vuelvo al tema de la extensión, ¿ya? Y esto es algo que me he topado en muchas de las cosas que he estado leyendo. Esta visualización es un análisis del año 2013 y es un análisis de más de 800 clases grabadas para cursos online, para Massive Online Open Courses. Y lo que está mostrando es que después de los 6 minutos baja el tiempo de permanencia en una clase grabada. ¿Ya? Desde acá, si ustedes se fijan, si su clase tiene entre 12 minutos hasta los 40 minutos, la reproducción promedio de este análisis es de menos de 4 minutos. ¿Ya? Parece brutal, porque es prácticamente nada. Tenemos 6 minutos. Esto es del 2013, ¿ya? Lo he visto en otros análisis y en otros comentarios sobre la complejidad de grabar clases. Quise verificarlo en mi canal de tutoriales, qué es lo que está pasando, ¿ya? Y este es el tiempo de retención. Precisamente un video de cómo grabar la pantalla de tu ordenador. ¿Ya? Este video tiene más de 20.000 reproducciones. Y lo que pude darme cuenta es que segundos, la retención baja al 82%. Fíjense, a los 5 segundos, un 18% se fue. No siguió viendo, 5 segundos. Y ya hacia el final tenemos un 40% que llega
hasta antes de que yo me despida y haga el cierre del video. Esos son los tiempos, ¿ya? Hay excepciones, obviamente, hay gente que se queda, que tiene más tiempo de permanencia en este tipo de recursos, pero esto tenemos que considerarlo. Otra de las cosas fundamentales de las clases asincrónicas es cómo supervisamos el proceso más que el producto o la entrega final, ¿ya? En la docencia universitaria, más bien en la docencia a todo nivel, es fundamental la supervisión y la retroalimentación. Y eso no necesariamente tiene que estar amarrada a una calificación, a una nota, a una cifra, ¿ya? Este semestre, esta primera mitad del 2020, yo he hecho más evaluaciones formativas que sumativas, ¿ya? He hecho más ejercicios que no necesariamente van con una calificación, pero sí van con una retroalimentación que puede ser escrita u oral, ¿ya? Utilizo mucho el mensaje de voz para retroalimentar a mis estudiantes. Para cerrar esta atención, ¿qué les recomiendo? No trasplantar los cursos presenciales. Lo que la metáfora acá o la comparación es cortar un tallo de la planta y que ese tallo sea plantado y crezca en un nuevo ambiente adaptándose a ese ambiente. Piensen muy bien si van a grabar video, ¿ya? Porque estas estadísticas de tiempo de permanencia son prácticamente transversales, ¿ya? Y por eso las plataformas de generación de video vertical generan clips tan breves también, ¿ya? Se entiende que el tiempo de permanencia es valioso. Además, la producción audiovisual toma mucho tiempo y los videos que ustedes produzcan van a entrar a competir con otros videos que no necesariamente son educativos, ¿ya? Pero con los que nuestros estudiantes siempre se están exponiendo en YouTube, en Instagram, en TikTok. Y los invitaría a que también evaluemos el proceso, no solamente el producto final, la entrega final. Siento que eso es importante para pasar, digamos, de esta idea de la desmesura, de llegar a algo que es, digamos, abarca todo, sino que es más proporcional al tipo de interacción que estamos teniendo en estos momentos. Cierro con la última tensión, autonomía versus control. Si estamos adaptando nuestros cursos, vamos a producir recursos que pueden ser distribuidos previamente, ¿ya? Esa es la idea de la educación asincrónica. En cierto modo, estamos trasladando la construcción de conocimiento, ¿ya? En el mundo pre-coronavirus, en el mundo que no participaba de las clases virtuales, esa construcción de conocimiento estaba concentrada en la sala de clases, en el cara a cara, en lo presencial. Hoy ya sabemos que los reemplazos de esa interacción, la videollamada, nos puede terminar agotando, ¿ya? Nos deja exhaustos. Queremos escapar muchas veces de ahí. Y ahí entra una adaptación que tiene casi 3 décadas de existencia y evolución, lo que se llama el concepto de aula invertida o aprendizaje invertido. ¿Ya? El aula invertida es una práctica más bien que mixta, ¿ya? Combina lo presencial con lo virtual, pero es también una apuesta por lo que ocurre fuera de la sala de clases. Básicamente, la sala de clases vamos a tener que redefinirla también, porque, digamos, al no ser presencial o al ser esporádicamente presencial, adquiere otra connotación. En el aula invertida, el aprendizaje transita esa dimensión grupal que se da en la sala de clase presencial a una dimensión de aprendizaje colectivo. Yo ahora, cuando comparto mis recursos con mis estudiantes, ya no me refiero a la clase del día tanto, sino que me refiero a las semanas. Estoy hablando de semana 1, semana 2, y se hace la entrega de recursos, como decían varios profesores, de manera anticipada. Lo que yo espero es que esto sea revisado, para que al momento de juntarnos en vivo, si es que lo vamos a hacer, no sea ese el momento para construir el conocimiento, perdón, no sea ese el momento para transferir información, sino que sea el momento para construir y reconstruir en base al conocimiento que los estudiantes ya han recibido anticipadamente. El concepto este del aula invertida tiene su origen a principios de los 90, podríamos decir. Es básicamente la educación centrada en el estudiante. Yo que vengo del mundo del periodismo es
casi como el equivalente a periodismo pensado en la audiencia. Y básicamente esta es la traducción de una investigación de Alison King, que si bien no utilizó el concepto de aula invertida, sí habló de esto, de esta idea de pasar de ser sabios en el escenario, ya esta figura jerárquica omnisapiente, a ser un guía que va acompañando el proceso, ¿ya? Y eso es un poco la idea que el aula invertida nos invita a reflexionar en estos tiempos. Esto es algo que me topé muy temprano en marzo, ¿ya? La idea de la autonomía. Esta es una reflexión del académico estadounidense Vincent Fillek, y él dice que uno de los riesgos de la adaptación a la educación virtual es que intentemos controlarlo todo, ¿ya? Incluso más de lo que controlábamos en la sala de clases presencial. Y eso a la larga disminuye la autonomía del estudiante. Para que el estudiante sienta autonomía, debe tener cierto grado de control de la situación. Y hoy, como estamos en un terreno de muchos matices, lo mejor es que ofrezcamos alternativas cuando sea posible. Y si no podemos ofrecer alternativas, tenemos que explicar por qué. Es decir, vuelvo a una de las ideas iniciales, la idea de la transparencia. ¿Qué cosas podemos flexibilizar? Las fechas de entrega de trabajo. Pueden flexibilizar las decisiones. Yo empecé diciendo voy a hacer solo clases asincrónicas, casi no voy a hacer sesiones en vivo. Pero mis estudiantes me fueron demandando sesiones en vivo para aclarar dudas, ¿ya? Fui flexibilizando decisiones que había tomado. También adaptarse. He tenido muchos estudiantes que se han contagiado de coronavirus junto a su familia. Y obviamente esos estudiantes no han podido seguir participando el semana a semana y han tenido que postergar entregas de avances o trabajo. Así como la tecnología nos va a fallar, toda esta pandemia nos va a seguir afectando, pero es importante que nos saquemos la presión de intentar controlar todo. Los invito a una idea que siento que a mí me ha funcionado porque en los cursos de herramientas digitales tengo que hacerlo permanentemente, que es planificar para adaptar, ¿ya? La herramienta que revisé el 2018, un año después, puede que ya no exista o que haya remodelado, rediseñado toda su interfaz, ¿ya? Tengo que tener el espacio y las habilidades para poder adaptar en base a una planificación. Y también dejar espacio para los imprevistos. Inviertan, y con esto ya voy cerrando, inviertan sus procesos de enseñanza y aprendizaje, ¿ya? Aprendizaje invertido. Deleguen en sus estudiantes. Denles un poco más control de la situación. Piensen en las sesiones en vivo como espacios colectivos para seguir construyendo información, no necesariamente para transmitir información. Sean flexibles con ustedes mismos también, no solo con los estudiantes, sino que también sean flexibles con ustedes mismos. Ofrezcan opciones sin por eso renunciar a los mínimos comunes. Y finalmente, no intenten controlar todo. Adopten una mentalidad beta de construcción permanente y aliméntense en todo lo que puedan de los aportes de sus estudiantes. Para ellos también es la primera vez. Muchos no tienen experiencia tomando cursos online. Todo lo que les puedan decir les va a servir a ustedes para ir adaptando sus cursos. No se trata de rendirse o someterse a la voluntad de los estudiantes, pero sí de escuchar para poder actuar. Dejo el resumen de las ideas. Son dos ideas para estas cuatro tensiones que he podido identificar en estos meses de pandemia. La presentación, vamos a saltar esa diapositiva, la presentación está disponible en esa dirección. Soy Patricio Contreras. Muchas gracias nuevamente por su atención. Y bueno, sigo acá atento a lo que venga. Muchísimas gracias, Patricio. Apenas tenemos tiempo para preguntas, pero sí creo que disponemos de 10 minutos para trasladarte algunas cuestiones. Así pues, como tú no puedes oír a los que están en el auditorio,
Tal vez lo mejor será que formulen la pregunta, la duda, el comentario en voz alta y yo haré de portavoz lo mejor que pueda y sepa, ¿de acuerdo? Así pues, si hay alguna... No sé qué está hablando, pero tiene el micrófono en silencio. No, yo no, Andrea. En silencio. Ahora sí. Pues no tengo ningún inconveniente en repetirte lo que he dicho. Como no tenemos mucho tiempo, digo, para preguntas, pero tal vez si nos quepan en el horario un par de ellas. Como tú no puedes escuchar a los que están en el auditorio, si me las trasladan a ti, yo haré de portavoz. Eso, ningún problema. Eso era, sencillo y práctico. ¿Cuestiones o comentarios? Yo sí tengo una, y como, en fin, como tengo yo el micro, pues lo aprovecho y te la formulo. Algunos de los profes aquí presentes y yo mismo albergamos algunas dudas sobre el uso de herramientas o aplicaciones que hasta hace muy poco estaban restringidas a una relación muy estrecha y casi de intimidad o de privacidad, como puedan ser servicios de mensajería instantánea, por ejemplo, WhatsApp. Sin embargo, tú te has referido en diversas ocasiones y otros profesores que han intervenido antes de tu ponencia se han referido a esta herramienta como, en fin, un instrumento muy útil para la interacción e incluso para llegar más lejos de lo que se podría haber llegado a partir de otras herramientas. ¿Crees que es fácil o qué recomiendas para delimitar el uso de estos instrumentos? Porque a veces acabamos confundiendo lo privado y personal con lo académico y profesional y resulta muy, muy difícil establecer fronteras. ¿Cuál es tu experiencia al respecto? Mira, yo hace un par de años que empecé a utilizar WhatsApp para generar canales de comunicación con mi estudiante y en un comienzo lo que hice fue que habilitaba un canal donde solamente yo, el administrador del canal, podía enviar mensajes, ¿ya? Y eso obviamente me da mucho control sobre la situación. Era básicamente un megáfono donde yo podía enviar recordatorios o avisarle cosas a mi estudiante. Este año iba a ser lo mismo, ¿ya? No tenía intención de que WhatsApp se convirtiera en un espacio de docencia virtual. Pero fueron mis estudiantes los que me pidieron que habilitara la opción para que ellos también pudieran escribir mensaje. Y cuando llegó esa solicitud, dije, esto es el fin de todo. Acá mi mundo se va, me voy al infierno. Porque prácticamente dije, tengo un curso de 45 estudiantes y no solo van a poder escribir en ese grupo, sino que me van a escribir permanentemente en WhatsApp. ¿Qué fue lo que hice? Que me funcionó parcialmente, fue establecer, al momento en que yo abrí el grupo para que todos pudieran escribir, fue establecer un horario de oficina, y ese horario de oficina lo iba recordando permanentemente, ¿no? Que en este grupo se podía escribir solamente de lunes a viernes, entre 9 y 6 de la tarde, y habían estudiantes que eso a veces no lo respetaban. Pero yo también me di cuenta, por ejemplo, que cometí algunos errores en que para las entregas de algunos trabajos yo puse como deadline, como hora límite, después de las 6 de la tarde. Y al menos a mí me pasa que muchos de mis estudiantes hacen las cosas a última hora, especialmente en este contexto. Y después de las 6 de la tarde empezaban a haber preguntas en el canal, ¿ya? Porque estaban a puertas de entregar una evaluación. Y eso también me pasó un fin de semana en que una evaluación que debían entregar un día jueves, yo finalmente la postergué para un día domingo, para que tuvieran más tiempo, y el fin de semana estuvieron escribiendo mensajes. Yo en algún caso me
participé y respondí una pregunta, pero después me abstuve. No ha sido fácil, ¿ya? No ha sido fácil. Siento que efectivamente son espacios de interacción cotidiana que no están hechos para ser canales de comunicación oficial de partida. A mí me gustaría siempre mantener todo por las vías oficiales, pero lamentablemente la tecnología educativa no está a la par con la tecnología social, por decirlo de algún modo. Y para mí, tanto para mí como para mis estudiantes, nos resulta mucho más sencillo utilizar una aplicación de uso masivo que tener que ingresar a Microsoft Teams, que es la plataforma que utiliza una de las universidades donde imparto ese curso, y escribir mensajes por ahí o por correo electrónico. Entonces, es una negociación que uno está haciendo permanentemente. Yo ahora, para la segunda mitad del 2020, voy a ser mucho más empático con este horario de oficina, ¿ya? Que no solamente es por como no quiero que me molesten, sino que es por sanidad mental. ¿Ya? No quiero tener distracciones después de determinada hora que me recuerden que estoy encerrado en mi casa hace 4 meses, que no puedo salir, y que independiente que yo diga que a las 6 termina mi jornada laboral, igual siguen sucediendo cosas que son laborales. Entonces, es una negociación permanente. Entiendo a quienes no quieran utilizarla, pero tiene sus costos y beneficios, y siento que hay que conversarlo muy bien también con los estudiantes. Ellos también tienen que entender, porque para ellos tampoco es un espacio educativo. Para ellos es el espacio de conversación, de divertirse, de compartir stickers y memes, no es necesariamente el espacio educativo. Claro. Gracias, y probablemente siguiendo el ejemplo de WhatsApp, mientras respondías a esta primera cuestión, me han llegado 2 WhatsApps con cuestiones de compañeros. Como las 2 se refieren a la misma cuestión y como el tiempo apremia, haré una síntesis y a ver hasta dónde podemos llegar. Como preámbulo te diré que la pregunta a mí no me parece fácil, a pesar de que se refiere al modelo que nosotros vamos a utilizar en el próximo curso. Como recordarás, cuando hablamos para preparar esta sesión, te conté que nosotros habíamos optado por un formato mixto en el que mantendremos la estructura del semestre, ojalá lo podamos hacer sin ningún susto de última hora, con la mitad de los alumnos en clase, siguiendo presencialmente las sesiones, y la otra mitad siguiéndolo virtualmente desde sus casas en días alternos. De manera que todos irán pasando por el aula consecutivamente, pero no a la vez. ¿Se te ocurre alguna recomendación, consejo, pauta o indicación más allá de las consideraciones generales de tu propuesta, que muchas de ellas no sirven para ser aplicadas, pero como es un formato híbrido, que no es ni estrictamente presencial ni eminentemente virtual, seguro que hay que hacer ajustes? Sí, a ver, el modo en que ustedes lo explican, me imagino que algo que está enhebrado, ya que va como transitando, es como un péndulo, una semana ustedes, una semana nosotros, una semana virtual, una semana presencial. Yo no tengo ese modelo en la cabeza en este momento, porque también me estoy enfrentando, a diferencia de quizás la situación que ustedes están planteando para la segunda mitad, mi segunda mitad del 2020 ya se sabe que va a ser completamente virtual, no haber ese grado de presencialidad. Mi recomendación es que, primero, anticipen que eso puede no funcionar, ¿ya? Es decir, complejidades propias del diseño que están estableciendo, pero también por todos los factores externos que no podemos contemplar, ¿ya? Que la pandemia se agudice, que vuelvan al confinamiento, y al mismo tiempo ese diseño, como puede en algún momento quizás fallar o algo no resultar, tiene que tener capacidad de adaptarse, ¿ya? Y esa adaptación tiene que ser ágil, ¿ya? Acá, digamos, el uso de metodologías ágiles es fundamental para poder hacer cambios rápidos, sobre la marcha.
Me cuesta pensar en una recomendación para algo así, más que tener mucha claridad en el calendario del semestre, cómo va a evolucionar esa semipresencialidad, ¿ya? Es decir, contemplar los escenarios que podrían ocurrir, explicarle a los estudiantes cómo se va a proceder en caso de que esas eventualidades ocurran y que todo el curso, todos los estudiantes y también los profesores estén informados de cómo deberían proceder cuando es, si es que eso sucede. En términos de producción o de proceso de enseñanza y aprendizaje, volvería un poco a la idea de el momento presencial para construir conocimiento, reelaborar lo que ya se ha entregado, y el momento virtual, o más bien el momento asincrónico, porque también van a haber grados asincrónicos en una modalidad semipresencial. El momento asincrónico tiene que deberían priorizar la entrega de información. Es decir, lo presencial debería ser básicamente para poder aprovechar todo lo que no se hizo en la primera mitad del año, que es toda la riqueza de la interacción cara a cara, de poder vernos, poder entendernos, poder decodificarnos. Siento que por ahí debería estar digamos, mis sugerencias para algo que es con lo que todos estamos experimentando. Pues sí, creo que flexibles lo hemos sido y lo podemos seguir siendo. Por lo tanto, gracias no solo por las respuestas, también por tu intervención. No te robamos más tiempo, o ya has tenido que madrugar, no sé si frecuentemente lo haces, pero considerando el desfase de 6 horas, has madrugado mucho. Aún así se te ve muy fresco y mentalmente muy ágil. Muchas gracias y seguimos en contacto. Cuídate mucho. Un abrazo y muchas gracias por la presentación. Que estén muy bien y seguimos en contacto. Molt bé, no m'estendré en absolut perquè, com us deia, la finalitat d'aquesta sessió no era tant arribar a conclusions o pautes molt marcades, sinó obrir un procés en què ara, en grups més reduïts, haurem d'intentar afinar totes aquestes possibilitats i fórmules en